Molt bona nit a tothom. Donem, si us plau, crec que hi ha tothom, tenim que excusar en aquest ple, doncs la regidora Conxita Calvo del grup d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida i Alternativa, que està malalta, senzillament. De la resta no ho sabem, imaginem que el senyor Safont Trias s'incorporarà al llarg d'aquesta sessió. Anem a iniciar doncs a l'ordre del dia d'aquest ple ordinari del mes de febrer del 2013, amb el primer punt, que és l'aprovació, si s'escau, de les actes de sessions, l'ordinària del 13 de desembre de 2012 i l'extraordinària de 25 de gener de 2013. Hi ha alguna correcció? Sí, senyor Rey? Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Una puntualització sobre l'acte i sobre el que consta amb ella, que vaig dir que és correcte, però puntualitzar l'acte de 13 de desembre del 2012, el punt 18, on es parla de l'aprovació del traspàs de les funcions de la secció d'empresa de l'IMPEM i de la subrogació del seu personal a la Fundació Tecnocampus, i que la modificació de plantilla en relació a llocs de treball, al referir-me a les quatre persones subrogades, volia dir que en el seu dia van seguir un procés de selecció ajustat a dret, amb concurrència, publicitat i mèrit, si bé es va realitzar des de l'IMPEM i no des de l'Ajuntament, doncs com a organisme autònom ja podien així fer-ho. Es va fer amb aquestes persones subrogades, com per la resta del personal de l'IMPEM així mateix. Li passo, si de cas, per escrit al senyor secretari perquè consti. Moltes gràcies. Hi ha alguna altra apreciació? No? La podem donar doncs per aprovada, per unanimitat. Ara sí que som 26, el senyor Safont Trias s'ha incorporat. Doncs ara entraríem en l'apartat, en el punt 2 de l'hora del dia, el despatx oficial, que tenim diverses coses. La primera d'elles seria, doncs, com cada any tenim a la presència de les alumnes de l'Escola Pia de Santana, que amb motiu del Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que celebren doncs, ja crec des de l'any 64, que es celebra en escoles, doncs, amb voluntat de que se celebrin en escoles de tot el món, i amb motiu aquest del 30 de gener de la mort de Mahatma Gandhi, doncs ja fa uns quants anys que ens venen i els nens i nenes ens llegeixen un manifest per la pau. Per tant, seria el seu moment, si us plau, si poden prendre la paraula, es poden acostar al micro. A l'escola Pia només li agrada la pau i no la violència. Volem ser bons companys i ajudar-nos entre nosaltres. Ser feliços i estar tranquils. Fer les coses junts per fer-les millor. Pensem que la solidaritat és molt important. Els alumnes i els mestres de primària i el personal no docent ens vam trobar el passat dimecres 30 de gener de 2013 al poliesportiu de l'escola de Santa Anna, perquè vam donar a conèixer el nostre compromís amb la pau i la justícia en celebració del Dia Escolar per la No Violència i la Pau. En aquest món, on sovint hi ha violència, pobresa, guerres, discriminació de gènere i de raça, analfabetisme, volem manifestar que 1. Tant els infants com els adults tenim dret a no ser discriminats per cap motiu. 2. Tots els nens i nenes tenim dret a poder anar a l'escola, tenir aliments, ser atesos quan estem malalts i a ser estimats, encara que siguem de cultures diferents. 3. Ens hem de respectar els uns als altres. Malgrat tots som diferents, formem part d'una gran família. 4. En aquests temps difícils de crisi, aquesta gran família hem de treballar plegats per ajudar-nos entre nosaltres. 5. La pau està a les nostres mans. Respectant, dialogant, ajudant, tenint paciència i estimant, que no se'ns escapi. 6. Avui en dia, moltes persones que no tenen aliments, assistència mèdica, un sostre per viure, i tots ho necessitem, són els nostres drets. Nosaltres ens comprometrem a treballar per un món millor, començant per nosaltres mateixos, a casa amb la família, al carrer i a l'escola amb els nostres amics i companys. Som una societat tecnològicament complexa, culturalment diversa, econòmicament desequilibrada, amb canvis permanents, importants moviments migratoris i noves formes d'exclusió. I hem de recordar que la convivència és el millor camí per viure en harmonia.
i hem de fomentar aquesta convivència des de l'escola i fora d'ella. La discriminació és una forma de violència passiva. Qui discrimina designa un tracte inferior quan els drets i les consideracions socials de les persones, organitzacions i estats. Qui discrimina té una visió distorsionada de l'essència de l'home i s'atribueix a si mateix característiques o virtuts que el situen per sobre de certs grups. La intolerància, el rebuig i la ignorància, en la majoria dels casos, són les causes del naixement de la discriminació. La nostra societat pot arribar a ser molt cruel. Martin Luther King ja ens va descriure el seu somni. Tinc el somni que un dia aquesta nació s'alçarà i experimentarà el veritable significat del seu credo. Creiem que tots els homes són creats iguals. Oi que no és estrany escoltar pel carrer entre nosaltres frases del tipus «Ets diferent, no ets autosuficient, no pots estar sol, et compadeixo, no serveixes per res». Som capaços d'aixecar remors infundats, ser extremadament crítics amb aquells que no són com nosaltres. En moltes ocasions és veritat una mentida repetida moltes vegades. Tinc el somni que un dia cada vall serà enlairada, cada turó i cada muntanya seran aplanats, els llocs escarpats seran allisats i els llocs tortuosos seran adreçats. Tinc el somni que tots ells lluitaran amb la nostra ajuda per aixecar el cap i mostrar el seu orgull. Encara trobem situacions on la dona ha de continuar lluitant per aconseguir els mateixos drets que l'home. La igualtat està molt lluny d'aconseguir-se. Encara moltes dones necessiten de la nostra ajuda per poder aixecar el cap. Tinc el somni que un dia els meus companys viuran en una nació on no seran jutjats pel color de la seva pell, el físic o les passions, sinó per la naturalesa del seu caràcter. Hi ha persones que han d'escoltar, fas fàstic, ets antinatural, la religió et pot curar, canvia ja, encara que no vulguis, encara que no puguis. Tinc el somni que un dia, en el món, ningú haurà d'esclafar els altres per sentir-se superior, que ningú se sentirà poderós al conèixer els draps bruts del seu entorn, i tots serem capaços de seure'ns a la mateixa taula i mirar-nos als ulls sense temor o vulnerabilitat. La realitat ens mostra cada dia com alguns busquen el poder, passi el que passi, sense valorar el mal que pugui fer els altres. Ens trobem en una societat tolerant, però amb les manilles de la segregació i les cadenes de la discriminació. Tinc el somni que un dia, un estat desert, recremat per l'escalfor de la injustícia i l'opressió, es transformarà en un oasi de llibertat i justícia. Ningú ha dit que serà fàcil, però ara més que mai, tots contra la discriminació. Tinc un somni avui. Convivint entre diferents, fem la pau. Doncs moltes gràcies. Tal com acaben aquest convivint entre diferents, fem la pau. Moltes gràcies als alumnes d'infantil, primària i secundària de l'escola de Santana, l'escola Pia de Santana. Molt bé, passem doncs també dintre del despatx oficial. En tindrem un altre apartat. En aquest cas els he de comunicar i estem parlant sobre el... en relació al projecte de cooperació que feia l'Ajuntament, que va fer l'Ajuntament de Mataró en els períodes 2008-2011 en relació a la casa estudiantil Isabel Choque, feta doncs, al Perú, a Juliaca concretament. Hem rebut, en el mes d'octubre de l'any passat, concretament es va produir la inauguració d'aquesta casa estudiantil, i van participar doncs, persones de Mataró, de l'associació d'amics del bisbe Joan Godayol, que van anar-hi en representació seva i també per delegació de l'alcalde. S'ha de dir que aquesta casa estudiantil, que és una casa que ha estat dissenyada perquè pugui acollir una mitjana de 30 noies, per la qual cosa s'han construït 8 dormitoris, amb capacitat per 3 o 4 noies cadascun, i un espai per a la família que se'n fa càrrec, més la cuina, el menjador, una sala o espai destinat a fer-hi diferents trobades, els banys i un taller industrial per anar fent l'aprenentatge de costura, tant per fer aquest aprenentatge, dèiem, com les pràctiques de feina. Doncs, en relació en aquesta casa, en aquest projecte, que l'Ajuntament de Mataró hi va esmerçar aproximadament uns 250.000 euros, però que també ha rebut aportacions dels municipis de Celrà, d'Argentona, de Gelida, de la Roca del Vallès i del Masnou, doncs, com els deia, en relació a aquest fet, a l'Ajuntament de Juliaca va fer una resolució que jo crec que val la pena que es digui en aquest ple, ja que és la màxima configuració que
representa i dona aquesta alcaldia. Diu, és una resolució d'alcaldia de la Municipalitat Provincial de Sant Ramon de Juliaca. Els hi resumiré, però deia que, en conseqüència, és imperativo reconocer a l'Ajuntament de Mataró, quien en forma desinteresada contribuyó a la construcción de la residencia estudiantil Isabel Choque en beneficio de nuestra población, por lo que la ciudadanía expresa su reconocimiento y eterno agradecimiento. Y que en uso de las facultades conferidas por la Constitución Política del Estado, lo normado por la Ley Orgánica de Municipalidades 27.972 y estando lo dispuesto en el artículo 20, numeral 6, resuelve, en un artículo único, reconocer y felicitar al Ayuntamiento de Mataró imponiéndole la medalla de la ciudad como muestra de agradecimiento por su desprendimiento solidario para la construcción de la residencia estudiantil Isabel Choque en beneficio de nuestra población. Aquesta és la medalla i sàpiguen tots que aquest és el reconeixement de Juliaca i des d'aquí m'imagino que en nom de tots els hi podem arribar a fer arribar l'agraïment. Res més, continuem. En relació també a despatx oficial, teníem també diversos punts. Un d'ells és un que queda sobre la taula pel proper ple, que no es va poder debatre doncs, per raons d'aplicació d'aquest ROM, que era la declaració institucional d'adhesió a la declaració de sobirania i el dret a decidir del poble de Catalunya que havien presentat els grups de Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya i la candidatura d'Unitat Popular, i això vindrà com a declaració institucional en el proper ple. Hi ha també una declaració institucional que va quedar aprovada per unanimitat, que era una proposta de resolució que presentaven tots els grups municipals per tal de que els afectats per la comercialització de productes financers de risc, inclosos els que van bescanviar per accions, puguin optar a la via arbitral. Tal com es va quedar, els hi llegiré els acords d'aquesta proposta de resolució, que són els següents. El primer, demanar al Govern de l'Estat que articuli les mesures per tal que s'ofereixi l'entrada a la via arbitral a totes les persones afectades pel cas Caixa Laietana Bankia, tant aquelles persones que encara disposen dels productes de risc d'origen com aquelles que han dut a terme el bescanvi en accions l'any 2012. El segon punt, encarregar a l'alcalde que faci les gestions davant les responsables del Govern de l'Estat i de les forces polítiques representades al Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats per tal d'exigir que aquesta mesura arbitral es pugui aplicar en la forma expressada en el punt 1, en defensa dels interessos de la ciutadania. I el punt 3 és notificar aquest acord al president del Govern de l'Estat, al president del Govern de la Generalitat, als grups parlamentaris del Congrés de Diputats i al Parlament de Catalunya i a les entitats representades a la Comissió Municipal, que tal efecte es va crear. En aquesta declaració institucional, que com dit ha estat presentada i aprovada per tots els grups d'aquest consistori, tenim una petició de paraula que ens ha fet l'Associació Cultural Fèlix Cucurull i intervindrà el senyor Diego Herrera. Si us plau. Bona tarda a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a la Fundació Fèlix Cucurull per haver-nos possibilitat participar en aquest ple. Bé, d'entrada, una reflexió que surt gairebé de forma automàtica. Després d'escoltar les paraules d'aquests infants de l'Escola Santana, és molt difícil no preguntar-se què és el que fa que les persones s'acabin convertint en monstres. Passem al llarg de la nostra biografia per situacions que s'acaben convertint en persones com els antics gestors econòmics de Caixa Laietana que han arruïnat la salut econòmica i psicològica en moltes ocasions de l'entorn de 6.000 famílies de Mataró i de 15.000 persones directament. Avui, les nostres cares segurament no són com les cares que teníem fa 6 mesos, quan vam venir a aquest ple per expressar el suport
a la constitució d'una comissió de seguiment que està donant els seus fruits. Les nostres cares encara són més diferents a les de fa just un any, abans d'assabentar-nos que els nostres estalvis no estaven dipositats com pensàvem en un termini fixe, sinó amb uns productes que tècnicament es diuen productes híbrids de renda fixa i que avui ens han portat al límit de la nostra capacitat econòmica i al límit de la nostra resistència psicològica. Hem sofert tres cops molt durs. El primer cop va ser la comercialització fraudulenta d'uns productes com si fossin terminis fixes. El segon cop va ser la presentació d'un bescanvi en base a una informació de fortalesa i seguretat d'una entitat, Bankia, que a partir del 25 de maig, quan es van presentar els resultats de les auditories externes, es va posar de manifest que era una entitat pràcticament en ruïna. Aquest bescanvi se'ns va presentar com si fos l'única solució possible per sortir del camí sense sortida on ens havíem ficat. El tercer cop té a veure amb la previsió d'orquestració d'un mecanisme d'arbitratge que tal com està dissenyat en el moment actual és excloent. Aquest mecanisme deixa fora el 60% dels estafats i estafades de Bankia, però en el cas de Mataró i de Caixa Laietana deixa fora a més del 90% de les persones. Són precisament les persones més descapitalitzades, perquè han perdut, per culpa de l'engany, a l'entorn del 80% dels seus estalvis. I en algunes ocasions, l'origen d'aquests diners eren indemnitzacions per desocupació. El 50% de la població activa de la plataforma està en atur. Avui estem aquí per expressar el nostre suport absolut i incondicional a la tasca que s'està fent des de l'Ajuntament de Mataró. I en aquest sentit, voldríem relatar les propostes d'actuació política que es van acordar ahir en la comissió de seguiment. En primer lloc, l'Ajuntament ha enviat cartes explicatives a tots els eurodiputats catalans. Està previst també, en segon lloc, que una delegació de l'Ajuntament de Mataró, encapçalada per l'alcalde i amb el suport de tots els partits polítics, visiti aquest dimecres vinent al Congrés dels Diputats per entrevistar-se amb el nombre màxim de portaveus dels grups parlamentaris per expressar l'especificitat i la doble estafa a la qual han estat sotmesos els estalviadors de Mataró, de Caixa Laietana. També està previst mantenir entrevistes amb la defensora del Pueblo, Soledad Becerril, amb el síndic de Greuges, Rafael Ribó, amb el ministre d'Economia, de Guindos, amb el president de Bankia, Gori Golzarri. Almenys l'Ajuntament ha enviat cartes demanant aquestes entrevistes. També s'ha demanat la compareixença de l'alcalde de Mataró a la Subcomissió de Transparència de Productes Financers i Hipotecaris al Congrés dels Diputats. Avui s'envia una carta al president del govern, Artur Mas, i a la presidenta del Parlament de Catalunya, Núria de Gispert. També s'ha començat a elaborar un informe tècnic, sintètic i clar, que expliqui com s'ha produït la comercialització fraudulenta de productes híbrids de renda fixa de Caixa Laietana, però també en quines condicions es va oferir el bescanvi que avui dia ha suposat la pèrdua del 80% dels nostres estalvis. I per últim lloc, es planteja la possibilitat, encara en estudi, de portar a terme alguna acció concertada com a Ajuntament en contra de l'antiga gestió econòmica de Caixa Laietana. La plataforma Estafa Banca vol expressar agraïment i reconeixement envers aquestes mesures d'actuació política que pensem són molt importants al moment actual. El temps és or, compteu amb el nostre suport. Tingueu present que fa un any que estem suportant aquesta situació. Hi ha moltes persones que han perdut els seus estalvis i estan passant per situacions econòmicament molt complicades. També hi ha afectacions de salut i afectacions psicològiques. Hi ha hagut estafats i estafades que han hagut de ser hospitalitzats per infarts i per situacions relacionades amb crisis d'ansietat.
Només ens queda agrair-vos la tasca que esteu fent, expressar novament el nostre suport i afegir que nosaltres com a plataforma estem disposats a anar on faci falta per tal de reconduir la situació actual. Si aquestes mesures d'actuació a nivell polític no donessin els resultats esperats, nosaltres no ens conformarem. Hem estat víctimes d'un doble engany i demanarem anar allà on faci falta per tal de canviar les coses i per tal de que finalment l'arbitratge que s'articuli sigui integrador i no excloent, com és l'actual. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies, senyor Herrera. Continuant amb despatx oficial, també tenim una declaració institucional. En aquest cas és una que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida i Alternativa en suport a la campanya No amb el meu mòbil. Senyor Martínez, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit, bona tarda a tothom. Acords. Primer, sol·licitar l'organització del Congrés Mundial dels Mòbils que se celebra a Barcelona que incloguin un espai de reflexió i diàleg sobre la responsabilitat de les empreses de telefonia mòbil en la continuïtat de l'explotació dels recursos naturals a la República Democràtica del Congo, la qual contribueix a la perpetuació de la guerra i al finançament dels grups armats i al lucre il·lícit d'alguns sectors de l'exèrcit congolès, del govern congolès, dels països veïns com Ruanda i també de les empreses involucrades, locals, regionals i multinacionals en la cadena de subministrament. Segon, sol·licitar a les empreses que participen en aquest congrés més transparència en la cadena de subministrament dels recursos naturals i que es comprometin a no utilitzar el coltan i d'altres recursos minerals explotats il·legalment a la República Democràtica del Congo per a la fabricació dels aparells telefònics de telefonia mòbil, tal com estableix la secció 1502 de la llei Dodd-Frank Wall Street Reform and Consumer Protection Act, elaborada i aprovada pel Congrés dels Estats Units d'Amèrica. Tercer, sol·licitar als organitzadors d'aquest Congrés que demanin a les empreses participants al Congrés l'acompliment del punt número 2 de l'acord. Quart, sol·licitar a les entitats públiques i privades impulsores de la Fundació Barcelona Mobile World Capital que promoguin i vetllin per la inclusió d'aquesta qüestió a l'espai de reflexió adient dintre del Congrés i que demanin a aquest Congrés l'acompliment dels punts anteriors. Cinquè, sol·licitar l'organització de la Fira de Barcelona com a plataforma de promoció comercial i de projecció internacional d'empreses que, com a entitat catalana, tingui més en compte la defensa i la protecció dels drets humans com a requisit necessari per incloure activitats en el marc de la Fira de Barcelona, d'acord amb la llei de foment de la pau. Sisè, fer les gestions necessàries davant del govern català, de l'Estat i de la Unió Europea perquè impulsin legislacions perquè no s'utilitzin minerals procedents de la zona de conflicte de la República Democràtica del Congo. Setè, traslladar aquesta moció al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, a la Fundació Mobile World Capital, a la Fira Barcelona, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i a la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo. No obstant això, el ple decidirà. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Hem de comunicar que aquesta declaració institucional va estar aprovada amb tots els vots dels grups de 5, amb el vot afirmatiu de 5 grups i l'abstenció de Convergència i Unió. Tenim una declaració institucional més, que és la que presenta el grup municipal socialista per reclamar el pagament immediat dels deutes acumulats per la Generalitat de Catalunya al tercer sector i a les administracions locals en matèria de serveis socials i d'atenció a la dependència. Ha estat aprovat per unanimitat en aquest cas. El llegirà la senyora Prados. Endavant, sisplau. Gràcies, bona nit. Els acords són els següents. Primer, demanar a la Generalitat de Catalunya que aprovi de manera urgent un pla de retorn del deute acumulat amb les entitats socials i normalitzi el pagament de les subvencions i contractes assegurant el cobrament periòdic de les mateixes. Segon, eixugar el deute que la Generalitat de Catalunya manté amb les administracions locals catalanes a fi i efecte que aquestes puguin donar compliment als pagaments de les entitats del tercer sector social català. Tercer, iniciar de forma immediata gestions amb els bancs per garantir l'accés a línies de crèdit que permetin afrontar la situació d'endeutament i necessitats
de finançament. Quart, assumir els costos financers de les entitats del tercer sector derivats de retards en el pagament de les subvencions i contractes de la Generalitat de Catalunya. Cinquè, agilitar l'emissió dels certificats de reconeixement de deute per part de les administracions públiques catalanes. Sisè, complir el model de concertació dels serveis d'atenció a les persones amb les entitats del tercer sector social previst a la Llei de Serveis Socials de Catalunya, aprovada per unanimitat per part de tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. I setè, desenvolupar les 50 mesures del Pla de Suport al Tercer Sector Social mitjançant un acord de govern que concreti calendari i assigni partides pressupostàries a les mesures contemplades al mateix. Moltes gràcies, senyora Prados. Que ens queda dit aquesta proposta doncs, que han presentat vostès ha quedat aprovada per unanimitat de tots els grups d'aquest consistori. Farem els punts del 3 a l'11, que tal com es va acordar la Junta de Portaveus es tractaran conjuntament. Només es voten els punts 9, 10 i 11 que votarem per separat doncs, al final doncs, del debat. Senyor Fernández. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bona tarda a tothom. Es tracta d'una bateria de decrets i mocions a conseqüència de la renúncia en el ple ordinari del mes de gener de la senyora Carolina Soler i de la presa de possessió posteriorment del senyor Ramon Reixach i Puig. El punt número 3 és un decret que dona al regidor Ramon Reixach i Puig la delegació genèrica d'atribucions de gestió i resolució dels assumptes relatius a administració i atenció ciutadana, que estan formats per Secretaria General, Direcció de Serveis Econòmics, Estudis i Planificació, Estratègica, Compres i Contractacions, Recursos Humans, Serveis de Sistemes i d'Informació i Telecomunicacions i Atenció Ciutadana. El punt número 4 es tracta d'un decret per designar el senyor Ramon Reixach i Puig, membre de la Junta de Govern Local, també en substitució de la senyora Carolina Soler. El punt 5è és també la substitució de la senyora Soler pel senyor Ramon Reixach i Puig com a president de la mesa de contractació. El punt número 6 també és un decret, en aquest cas, per atribuir a favor de la regidora senyora Núria Calpe i Marquet la delegació específica d'atribucions d'impuls i definició del pla integral dels barris de Rocafonda, el Palau i Santes Escorxador. El punt número 7 és un decret similar, però en aquest cas per atribuir a favor del regidor senyor Ramon Reixach i Puig la delegació específica d'atribucions d'impuls i definició del pla integral del centre Eixample Havana. Pel que fa al punt número 8, un altre decret per atribuir a favor del regidor senyor Miquel Rey i Castilla la delegació específica d'atribucions d'impuls i definició del pla integral del Pla d'en Boet Pere Mas Esmandies. Fins aquí serien decrets dels quals, en compliment del que preveu els reglaments vigents, se'n dona compte al ple i a partir d'aquí són tres mocions les quals després caldrà votar per separat. La primera, corresponent al punt número 9, és la de composició de les comissions informatives. En aquest cas, en nom del grup municipal de Convergència i Unió, nomenar membre de la Comissió Informativa d'Administració i Atenció Ciutadana i, a més, com a president de la mateixa, el senyor Ramon Reixach i Puig. Estalvio llegir-los i tots els components perquè són exactament els mateixos que ho han estat fins ara. I també de la Comissió Especial de Comptes, el mateix cas, pel grup municipal de Convergència i Unió, la substitució del senyor Soler pel senyor Ramon Reixach i Puig, també en funcions de president. Corresponent al punt número 10, una moció per designar com a representant de l'Ajuntament de Mataró per Convergència i Unió a la Fundació Privada Unió de Cooperadors, el senyor Ramon Reixach i Puig, regidor delegat d'Administració d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Mataró. I per últim, la moció en el punt número 11 del ple es tracta d'aprovar el quadre de retribucions corresponent al senyor Ramon Reixach i Puig, que correspon exactament al mateix que fins ara tenen tots els regidors de govern i que tenia la senyora Carolina Soler. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Hi ha intervencions dels grups? No? Passem doncs a votar. Votarem per separat, com deia, el punt número 9. Vots a favor?
doncs, seria per unanimitat dels presents. El número 10, que és la moció d'alcaldia per designar representant l'Ajuntament de Mataró a la Fundació Privada Unió de Cooperadors. Vots a favor? També per unanimitat. I el número 11, que és la moció d'alcaldia sobre el règim de retribució i dedicació del regidor Ramon Reixac. Vots a favor? També seria per unanimitat. Doncs moltes gràcies i continuem. Ah, perdó. Repetim la votació perquè m'ha semblat veure que s'alçaven les mans tots. Vots a favor en el punt número 11. Abstencions. Per tant, doncs, amb 3 abstencions del grup de Plataforma per Catalunya quedaria aprovat per 23 vots a favor. Passem a la Comissió Especial d'Organització, el punt número 12, que és l'aprovació inicial del reglament del registre ciutadà. Senyor Fernández. Bé, es tracta de desplegament del reglament de participació ciutadana i del reglament marc dels consells municipals que va aprovar recentment aquest ple municipal. Vostès recordaran doncs, que en el reglament de participació ciutadana es preveia la creació d'aquest registre ciutadà que ve a substituir el que abans en els consells territorials coneixíem com a membres a títol individual, reprodueix en aquesta figura doncs, tot el mateix que ja contemplava el propi reglament, però a més pretén donar-li un valor complementari. Doncs, anem una mica més enllà de la representació en consells territorials amb aspectes sobretot de formació i seguiment de la feina d'aquests consells. Ha estat debatut en diferents llocs doncs, la funció d'aquestes persones, la situació en els consells dels membres a títol individual al costat de persones que representen entitats i que disposen d'una sèrie d'informació i de tradició en el camp de la participació, i és per això doncs, que ens comprometem doncs, a fer arribar a les persones que s'inscriguin en aquest registre ciutadà doncs, una guia de participació, a tenir-los al corrent de tots els processos participatius que es facin a la ciutat, i també, com no, doncs, serà d'allà on es faran els processos per nomenar les persones que formin part dels consells territorials com ja existia abans. Aquest reglament va ser validat per la Comissió de Seguiment del Procés Participatiu, de la modificació del procés participatiu el dia 9 de gener. Va estar presentat a la Comissió Informativa Municipal de Participació i Serveis a les Persones el passat 18 de gener en les línies d'actuació i també a partir d'aquí doncs, va ser enviat als grups a un avantprojecte al qual van tenir doncs, el que marca el reglament d'organització municipal per tal de poder fer esmenes des dels grups municipals, i el dia 4 de febrer va ser informat positivament a la Comissió Especial d'Organització, i és per això que avui el portem a aprovació inicial del ple municipal per tal de que pugui estar en exposició pública al període reglamentari perquè tothom pugui fer les al·legacions que cregui convenient i posteriorment doncs, torni a venir aquí per la seva aprovació definitiva. Moltes gràcies, senyor Fernández. Hi ha intervencions en aquest punt de l'hora del dia? Sí, Safontria, senyor Safontria. Hola, bona nit. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, tema de participació, n'hem parlat molt. Jo, d'entrada, diré una cosa que potser algú li sobta, però em sembla que ja ho havia dit. Nosaltres, des de la CUP, no hi creiem massa en això de la participació a títol individual. Pensem que una ciutat, i especialment una ciutat gran com Mataró, si volem que realment la participació sigui activa, sigui viva i representi una mica el bullir dels nostres barris, dels nostres carrers, necessàriament necessitem una ciutat amb organitzacions, amb un teixit organitzatiu de base, que la gent s'organitzi, que la gent s'impliqui en plataformes, en entitats cíviques, en entitats veïnals, etc. Jo crec que això és l'autèntica mare dels ous si volem que la participació sigui reeixida aquí a Mataró. Per tant, que s'esculli un ciutadà entre 3.500 habitants i d'aquells doncs, que s'acabin atrevint doncs,
hi participin aquells que guanyin un concurs, un sorteig, perdó, és com una mica rocambolès. Mira, jo m'abstindré, no m'hi posaré en contra, però sí que sé que fins ara molta de la participació aquesta a títol individual no deixaven de ser també persones que venien doncs marcades a dit per diferents partits polítics i diguem-ho clar, seria potser molt més fàcil, els partits polítics ja tenen la seva representació i que traslladem aquest altre pes a les organitzacions. Sí que és veritat que potser estem en un moment en què les organitzacions no tenen el pes que havien tingut en altres moments històrics i potser aquest és el deure que hem de fer, invertir. Quan parlo d'invertir no parlo només de diners, parlo sinó doncs, en facilitar doncs, aquest teixit organitzatiu que pugui reeixir. I això havia marcat també en un moment en què a tots ens ha arribat un comunicat de la Federació d'Associacions de Veïns que anuncien, i això creus que és greu i que d'algun moment doncs, no és el punt però que se n'haurà de parlar, anuncien la retirada definitiva de tots els representants de la federació, els consells territorials i sectorials. Entenc que això marca clarament doncs, i influeix directament en el debat que es pugui produir a dins d'aquests consells. Per tant, la participació és una cosa que des de la societat civil es veu d'una manera, des del govern se'n veu d'una altra i haurem de continuar insistint per trobar una fórmula que sigui doncs molt més atractiva perquè les organitzacions de base hi puguin participar amb molt més entusiasme, perquè molta de la sensació, almenys aquí en el seu comunicat ho diuen, que el sacrifici que suporta per molta gent que de forma desinteressada hi participen, doncs no es veu compensat després en resultats a nivell de participació. Era això, gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Hi ha més intervencions? No? Doncs passem a votació, aquest el punt 12, que és l'aprovació inicial del reglament del registre ciutadà. Vots a favor? Serien 8, 8, 16 i 5. Molt bé. Abstencions? Doncs quedaria aprovat per 8, 8, 16 i 5. 21 vots a favor i la resta són abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que seria ja de la Comissió Informativa de l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació, en concret de l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació. Aquí teníem el punt 13, que ha estat retirat de l'ordre del dia per poder ser completat. De la Direcció de Serveis Econòmics tenim el punt 14 i el punt 15, que se'ls informarà, es tractaran conjuntament, en aquest cas són d'una compte i no es voten. El punt 14 seria el compliment de les obligacions de subministrament d'informació previstes a la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, referent al seguiment del pla d'ajust aprovat pel Ple i el Ministeri el juny del 2012. I el punt número 15 seria la informació pel ple requerida per la Llei 15/2012 de mesures de lluita contra la morositat i per al compliment en la presentació de l'informe trimestral de la morositat en les administracions públiques que les entitats locals han de retre al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques i al Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Senyor Reixac, endavant, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tothom. En primer lloc, posar antecedents sobre l'origen d'aquest pla d'ajust que es va aprovar el mes de juny, que té el seu origen en la decisió del ministre Montoro de poder que els ajuntaments poguessin pagar aquestes factures, a base que les pagava l'Estat. Aleshores, es van presentar unes factures de Pumsa i Gintra per un valor de aproximadament de 5 milions i mig d'euros, i també perquè el que s'havia pagat per part dels comptes de la participació en tributs de l'Estat dels anys 2008 i 2009 s'havien pagat més diners del compte als ajuntaments i els ajuntaments, per tant, estaven obligats a retornar-lo. Aquests retorns s'havien d'efectuar en uns 60 mesos, aleshores es va permetre d'allargar-ho fins a 10 anys, fins a 120 mesos. Aquestes dues mesures van exigir per part de les administracions locals de presentar un pla d'ajust. Aquest pla d'ajust es va presentar a l'Ajuntament i es va aprovar el mes de juny, com he dit abans. Posteriorment, com que no es tenien acabades un pla del que feia amb els deutes de Pumsa, amb una part considerable dels deutes de Pumsa,
Aleshores es va veure obligat a presentar un segon pla, aquest anomenat pla de sanejament, i també per poder donar, afrontar el romanent de tresoreria d'11 milions i mig d'euros. Aleshores es va haver de redactar aquest pla de sanejament que va en part modificar totes les previsions del pla d'ajust esmentat abans. Concretament, d'aquest 11 milions i mig de romanent negatiu s'ha decidit de demanar crèdits 7 milions i mig, dels quals ja s'han cobert 6 milions i mig amb un préstec amb CaixaBank per valor de 4 i de Bankia de 2,5, i falta només un milió d'euros per acabar de cobrir-lo. Perquè per la part restant els recursos han sortit d'aquesta compensació dels propietaris de Bumsa. D'altra banda, el fet d'haver d'assumir un deute de 18 milions i mig d'euros, dels quals 14 ja estaven avalats per l'Ajuntament, la diferència també la va haver d'assumir l'Ajuntament. Tot això va provocar aquest famós pla de sanejament per intentar tornar a equilibrar les finances municipals. Concretament, es preveu, tot i que encara no hi ha l'exercici econòmic acabat, perquè encara més o menys a finals d'aquest mes es podran tenir els números definitius, s'està calculant que el romanent de tresoreria haurà passat de 11 milions i mig, aproximadament entre 3 i 4 milions de negatius. Això té l'origen en què hi ha hagut una baixa en les recaptacions dels impostos, sobretot de l'impost de la plusvàlua municipal i el de les construccions. Lògicament són impostos vinculats al sector immobiliari, que amb caiguda lliure, per tant, totes les figures impositives que recauen sobre aquest sector tenen davallades importantíssimes. D'altra banda, també hi ha hagut una rebaixa en els acomptes que realitza l'Estat de la participació en tributs de l'Estat que tenen dret als ajuntaments. Aquestes entregues a comptes han baixat de més del 12%, el qual significa rebre també menys ingressos. En definitiva, tot això ho podrem tenir ja a finals de mes amb dades de l'exercici tancat. Com a segon punt? Sí, pot, directament, sí, el punt 15, sisplau. Pel que fa a l'obligació de donar compte sobre el pla de morositat de l'Ajuntament de Mataró respecte dels deutes que té amb els proveïdors, el termini legal de pagament és de 40 dies. Actualment aquest termini i mig de pagament del quart trimestre és de 112 dies. Això ha estat provocat sobretot perquè a final d'any hi ha tensions de tresoreria obligats per pagar obligacions financeres a curt termini, i també perquè es van avançar el pagament de les factures de lloguers per tal d'estalviar-se l'augment de l'IVA del 18 al 21% del que ens van veure obligats tot Espanya a l'1 de setembre. Això ha provocat aquesta pujada a 112 dies. Tot i amb això, respecte al primer trimestre del 2012, que s'estava a 132 dies, hi ha hagut una caiguda de 20 dies, per tant, 20 dies abans, 20 dies de reducció. Tanmateix, no s'han pagat interessos de demora en cap factura de l'Ajuntament ni dels seus organismes autònoms en aquest quart trimestre del 2012. Moltes gràcies, senyor Reixac. Hi ha intervencions en aquest punt? No? Doncs passem al següent punt de l'ordre del dia, que seria del servei d'ingressos, que és el punt número 16, que els hi proposaria, si els hi sembla bé, de tractar amb el punt 23, que tenen una relació directa, perquè es tracta amb un dels casos de l'aprovació de la modificació de preus públics pel manteniment preceptiu de les franges perimetrals de les urbanitzacions per la protecció contra incendis. I el punt número 23... I el 23 seria la redefinició del plànol de delimitació d'aquestes franges de protecció de les urbanitzacions. Si els sembla bé, tot i que no s'ha dit a la Junta de Portaveus, que no hi hem caigut potser ningú, però un sense l'altre no s'entendria, els tractaríem junts i els votaríem per separat. Els sembla bé? Doncs ho faríem així. Endavant, senyora Calpe. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tots. Bé, doncs...
Potser té més sentit que comencem una mica explicant el 23 i després l'empalmem amb el 16. Mataró és un dels municipis on ja fa molts anys va elaborar el projecte d'execució de les franges de protecció perimetral de les 6 urbanitzacions de Mataró que estan afectades per aquesta llei de mesures de prevenció d'incendis. Aquesta llei és de l'any 2003 i a l'any 2004 l'Ajuntament de Mataró ja va aprovar aquest pla de franges. No obstant, aquestes franges s'han de fer cada 2 anys, per tant es van fer el primer any el 2004 i així successivament. No obstant, l'any 2005 va dictar-se el reglament que desenvolupava aquesta llei de prevenció d'incendis i es va donar la circumstància que el pla aprovat no s'adequava estrictament en el reglament que havia sortit un any posterior. No obstant, des de l'any 2004, l'Ajuntament de Mataró ha anat controlant que les urbanitzacions cada 2 anys realitzessin doncs, aquesta tasca de neteja de franges per prevenir doncs, i per garantir la seguretat dels habitants de dintre de les urbanitzacions. Aquest any 2013 tocava una altra vegada fer franges i ja en l'última inspecció de l'any 2011 la Generalitat va advertir a l'Ajuntament que havia d'adequar el projecte de franges al reglament de l'any 2005. Hi havia poques modificacions, algunes ens beneficiaven, com era que s'incluïa dintre de lo que és la franja perimetral els vials i els espais verds, però per contra el que exigia aquesta adequant-se a la legalitat és que hi haguessin menys peus d'arbre que els que es havien aprovat l'any 2004 en la franja que es havia de tocar. Això, en definitiva i resumint, vol dir que s'han de talar més arbres de l'espai de franges per poder donar compliment al número, diguéssim, que estableix aquest reglament. El fet d'haver de talar més arbres, evidentment, comporta que el cost d'haver de fer les franges aquest any 2013 pugi una mica més, perquè evidentment és més car haver de talar arbres i desbrossar la franja que no pas només haver de fer manteniments. Dit això, i gràcies a una subvenció que ens va concedir la Diputació aquest any, es va poder contractar una enginyera forestal que ens va ajudar doncs, a fer aquest projecte de franges adequat al reglament i que tots vostès suposo que ja coneixen perquè vam explicar extensament en la comissió informativa corresponent on va venir la pròpia enginyera forestal a donar explicacions d'aquest projecte. S'ha pogut, per tant, fer un projecte que recull estrictament els termes que ens marca el reglament i la llei i que, a més, dona cobertura de seguretat a totes aquestes urbanitzacions que tenim als entorns de Mataró i que segurament el que provocarà doncs, és que estiguin molt més segures aquest estiu de cara doncs, amb la massa forestal que les envolta. Aquest seria, diguéssim, el punt 23 en el qual hem de redefinir el plànol de delimitació de les franges de protecció de les urbanitzacions, que com he dit, el que fa és adequar-lo al reglament i per tant tenir un pla de franges completament actualitzat que aquest any 2013 ja podrem començar a aplicar i que en anys successius simplement el que implicarà és haver de fer tasques de manteniment i no de més tala d'arbre, però sí que es donarà aquesta circumstància aquest any. Explicat doncs, aquesta redefinició, ens en podem anar al punt 16, que és l'aprovació dels preus públics. Aquesta obligació de mantenir les franges perimetrals és una obligació que la llei imposa als propietaris de les finques de les urbanitzacions, per tant, no és una obligació municipal, sinó una obligació dels propietaris de les finques. No obstant, com que l'administració és l'encarregada de vetllar perquè realment aquests propietaris facin la seva feina, per poder-los facilitar aquesta feina, el que ha fet l'Ajuntament des del primer dia, des de l'any 2004, que es va aprovar el primer pla, és fer ells l'estudi de les actuacions que s'han de fer, oferir un preu públic perquè sigui l'Ajuntament qui encarregui amb una empresa que faci aquesta feina i que els propietaris simplement hagin de pagar aquest preu públic. És una opció que els propietaris, en conjunt de cada urbanització, poden escollir de fer per mitjà del servei que ofereix l'Ajuntament o poden escollir contractar l'urbanització en conjunt, un servei, ells directament per fer-ho. Cada any sempre el que han fet els propietaris doncs, és acollir-se en els preus públics que l'Ajuntament ha fixat perquè evidentment són molt més econòmics que el que resultaria de contractar una empresa privada
per compte de cada urbanització. Aquest any, però, al donar-se la circumstància, per una banda, que s'ha d'actuar amb més tala d'arbres i, per altra banda, s'ha de donar també la circumstància de que cada any la Generalitat, o cada dos anys quan tocava fer franges, la Generalitat oferia unes indemnitzacions o unes subvencions per a poder subvencionar en part aquestes feines. Aquest any es dona la circumstància de que, a banda de que la bossa que la Generalitat ha posat a disposició per fer aquestes subvencions ha baixat a més d'un 50%, i que també s'han adjudicat a molts municipis que no havien fet mai franges, en canvi Mataró ja tenia una feina feta, i a més a municipis de l'entorn de l'Empordà, que l'any passat malauradament es van veure afectats per aquells incendis tan brutals que hi van haver-hi, Mataró aquest any no li ha tocat doncs rebre subvenció per fer aquesta feina de neteja de franges. Això vol dir que els preus que els propietaris podem oferir com a preus públics per aquest servei passen, per exemple, a la urbanització, hi ha tot el llistat, que suposo que vostès tenen també a la seva disposició, però que a títol d'exemple, per exemple, la urbanització La Fornenca, per l'any 2011 va haver de pagar a cada propietari 35,80 euros per tenir la feina feta d'aquests dos anys, i en canvi el preu que hem de proposar aquest any 2013 per fer les franges és de 38,27 euros, és una puja només de 3 euros. Però sí que hi ha altres urbanitzacions, com per exemple les Soreres o la Cornisa, que degut a que hi ha més feina a fer en el seu entorn, el preu que se li pot oferir passa de 30 euros fa dos anys a 130 aquest any, és a dir, hi ha una puja bastant considerable. No obstant, entenem que tampoc és una puja per una feina que garanteix la seva seguretat i que es paga només cada dos anys, entenem que és un import que és suportable. No obstant, posem doncs a aprovació aquests preus públics per portar a terme el manteniment de les franges aquest any 2013. Moltes gràcies, senyora Calpe. Hi ha intervencions en qualsevol dels dos punts? No? Ah, perdó, senyor Melero, endavant, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Aniré molt ràpid. També començo per el punt 23, que se referia a la regidora. Ja anuncio que votarem a favor, tot i que hi ha alguna consideració tècnica, però bé, els plans, quan es fan canvis, doncs, hi ha alguns aspectes de millora i algun aspecte que podríem qüestionar. Pel que fa al punt 16, els avanço l'abstenció d'aquest grup municipal. És cert que, i lamentem, no?, que durant anys va haver-hi des de la Generalitat unes subvencions adreçades a aquesta tasca, fins i tot havien arribat a ser del 100%. Crec que entrava dintre, o era bo, entrava dintre de les necessàries tasques de prevenció que s'han de tenir en l'àmbit forestal. Cal indicar que també les urbanitzacions que estan enmig de la massa forestal doncs també estan a tocar d'altres propietats, i algunes d'elles també municipals, per tant és una feina que també cal vetllar per tota la massa forestal, no només és d'ajuda a qui viu en aquestes urbanitzacions, i per tant enteníem que era bo aquest estímul perquè la gent hi participés d'aquesta necessària prevenció. La no prevenció en el moment adequat ja sabem tots que comporta, a més és molt més car. D'altra banda, lamentem molt que Mataró, que en aquests temes de seguretat i de prevenció, vostès saben que hem estat un municipi tots plegats, que ens hem posat les piles sempre, i veiem que el fet de que, no només a Mataró, però el fet de que Mataró no rebi subvencions, els ciutadans de Mataró no rebin subvencions per aquesta necessària prevenció, sembla més el de sempre. És a dir, qui ho ha fet bé al llarg del temps no se li premia, no se li recompensa, no se li estimula, se li castiga. A canvi de què? D'aquell que no ho ha fet i que no va tenir les amonestacions o sancions necessàries, doncs se'ls dona. És a dir, no se li estimula a qui ho ha fet bé per tal d'ajudar a qui no ho ha fet. I això doncs creiem que és un greuge que no és correcte. D'aquí aquest vot d'abstenció, no per la disconformitat. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Melero. Doncs, si no hi ha més intervencions, doncs passem a votació. Votaríem primer el punt número 16, que és l'aprovació de la modificació dels preus públics pel manteniment preceptiu de les franges perimetrals de les urbanitzacions per a la protecció contra incendis. Vots a favor? Som 8, perdó, no baixin la mà. 8, la candidatura d'Unitat Popular, Iniciativa i els 3 de Plataforma. Molt bé, abstencions? Serien els 8 del Partit dels Socialistes i els 5 del Partit Popular. Per tant, 8 i 3 homes. Quedaria aprovat per 13 vots a favor d'aquest punt de l'ordre. 13 vots a favor i en 3 abstencions. Per tant, quedaria aprovat amb 13 vots a favor. Passem al número 23. Sí? Hi ha 13... Perdó, doncs quedaria aprovat per el vot de qualitat de l'alcalde. Hi ha 13 vots a favor i 13 abstencions. Clar, ja anava bé, no? És el que he dit. Clar, vale. Vinga. Passem doncs a la votació del punt número 23, que és la redefinició del plànol de delimitació de les franges de protecció d'aquestes urbanitzacions. Vots a favor? Aquí seria per unanimitat, per tant, dels 26 regidors presents. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que seria el punt número 17, que és la modificació de fitxers amb dades de caràcter personal per tal d'adaptar-los als requeriments comunicats per l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Senyor Reixac. Moltes gràcies, senyor alcalde. Aquest punt es tracta d'una adaptació d'alguns dels fitxers que gestiona l'Ajuntament de Mataró. Aquests, segons la llei orgànica de protecció de dades, es classifiquen aquestes unitats o fitxers amb 3 nivells, bàsics, mig i alts, i tots estan sota supervisió de l'Agència Catalana de Protecció de Dades. S'ha d'informar sobre els fitxers que es tenen oberts i, a més, aquesta autoritat controla quins són els requisits que han de complir i la seguretat en què s'han de tractar. Més o menys l'Ajuntament de Mataró gestiona uns 99 fitxers i d'aquests 99 s'han hagut d'adaptar uns 9 al que ha demanat la dita autoritat de protecció de dades. Per tant, es demana en el ple municipal modificar, seguint el que ha dit l'agència, modificar els fitxers amb dades personals de caràcter personal que s'acompanyen en un annex i que... Després, sotmetre a informació pública dites modificacions, sol·licitar la inscripció de les adaptacions fetes en els arxius relacionats al Registre General de Protecció de Dades de Catalunya i a més, aquesta agència el que farà és trametre i comunicar-ho a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades. No obstant això, el ple decidirà. Moltes gràcies, senyor Reixac. Hi ha intervencions? Sí, senyor Safontria, endavant, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, anunciar el nostre vot favorable... Les observacions de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades tampoc les coneixem tècnicament quines són, però entenem que el vot de confiança és segurament doncs, per millorar precisament el que anuncia aquesta entitat, que és la protecció de dades. Per tant, el nostre vot favorable perquè això es pugui produir. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. No hi ha més intervencions, per tant, doncs, passem a votació d'aquest punt número 17. Vots a favor? També seria per unanimitat dels presents 26 vots. Passem ara a la Comissió Informativa de Serveis Territorials i Via Pública, el punt número 18, l'aprovació provisional de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Municipal que afecta el sòl no urbanitzable. Senyora Rodríguez. Sí, bona nit a tothom. Bé, aquest punt hem decidit deixar-ho sobre la taula com a conseqüència d'una trucada a última hora del representant legal dels pagesos. Hem fet un esforç tots per arribar a un punt de consens amb la regulació del sòl no urbanitzable. M'han demanat, sisplau, que vam fer just ahir una última reflexió i que ens demanaven a tots els grups polítics, no només a mi, doncs de deixar-ho sobre la taula pel pròxim ple. Crec que amb tots els grups polítics he parlat i la proposta era votar a favor com a conseqüència d'aquest esforç de consens que s'havia fet amb els pagesos i hem considerat que val la pena doncs posar-ho sobre la taula i esforçar-nos una mica més i escoltar aquesta última petició
que estic segur que per el que m'ha demostrat tothom amb les converses sobre el sòl no urbanitzable estarem d'acord. Molt bé, doncs moltes gràcies, senyora Rodríguez. Quedarà doncs, sobre la taula aquest punt sobre el sòl no urbanitzable. Passem al següent punt, que és el número 19, que és l'aprovació provisional del Pla Especial per a la línia d'enllaç de 25 quilovats des de Mataró fins a Arenys de Mar, el seu pas pel camí de les Cincènies, promogut per Endesa Distribució Elèctrica Societat Limitada. Senyora Rodríguez. Sí, portem a l'aprovació provisional el Pla Especial, que com ha anunciat el senyor alcalde, aquesta aprovació provisional té com a objectiu el traspàs de l'energia elèctrica des de la subestació de Rocafonda fins a una nova subestació a la zona industrial d'Arenys. Entenem com a Ajuntament que és una opció positiva i és una opció que hem plantejat d'aprovació per al seu interès, també per l'interès públic municipal. Per què? Perquè en primer lloc garanteix millor el subministrament elèctric de la ciutat. En segon lloc, millora el servei del barri de les Cincènies. Millora el paisatge urbà. Doncs les línies aèries, una gran part, seran substituïdes. A més, la companyia, a petició de l'Ajuntament, ha fet un esforç per arribar a un conveni amb els pagesos afectats, en el qual hem intermediat com a Ajuntament, i finalment s'ha firmat un conveni tant de la reposició, els sòls afectats, el traçat concret i en definitiva creiem que és un pla especial que millorarà la xarxa municipal i la de l'entorn i per tant considerem que s'ha d'aprovar. Moltes gràcies, senyora Rodríguez. Hi ha intervencions en aquest punt? No? Doncs passem a votació. Sí, senyor Melero, perdoni. Vostè no el dec tenir la línia visual perquè ja és la segona vegada que em passa. Disculpi. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, dic que el grup municipal socialista ens abstindrem. Aquesta línia respon a una necessitat que té una companyia elèctrica fixa Endesa a Arenys de Mar. L'opció que han fet de traçat per al nostre terme municipal és el traçat més barat possible per als seus interessos. A partir de la primera aprovació doncs, a la comissió informativa van haver-hi les al·legacions per part dels propietaris i al qual s'ha arribat a un conveni, com ha dit la regidora, a la qual cosa celebrem, perquè els interessos particulars dels propietaris doncs, es posen de manifest de tal com les obligacions a què Endesa es compromet amb ells. Però també, i d'aquí el sentit del vot, pensem que des del grup municipal socialista pensem que les Cincènies, que és un espai d'especial protecció, ho haguéssim vist en el punt anterior, però malgrat és d'especial protecció, col·loquem una línia de 25 quilowatts. Pensàvem que el fet de fer aquesta aposta, és a dir, de que Mataró autoritzés a Fexandés a passar per l'espai més econòmic per a la seva estesa, per a l'estesa d'aquest cable, que hauria d'haver estat una mica més generós en el tractament a què hauria d'haver fet dintre de l'àmbit de les Cincènies, no en el particular, sinó una mica més en el general. Esperem que aquests convenis que deia la regidora doncs, es compleixin, però pensàvem que també podria ser una miqueta més. Per què? Perquè entre d'altres motius, entre altres consideracions, tenim una línia propietat de Fexandesa en virtut d'una utilitat pública i per tant d'alguna manera ho hem de fer, però que aquesta propietat és privada, és d'ells, i en el cas de que en un futur hi hagués qualsevol actuació hauria d'haver-hi les corresponents indemnitzacions. Pensem que surt realment força barat a Fexandesa aquest traçat. Per això és el nostre sentit de vot d'abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Melero. No hi ha més intervencions, doncs passem a... senyor Safontria, endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo anunciar el meu vot favorable. Entenc que en aquest cas els principals afectats podien ser la pagesia, que és els propietaris d'aquestes doncs, finques agrícoles. A través d'aquest doncs, contracte doncs, té garantit
de que si hi ha algun desperfecte doncs se solucionarà. I bé, també agrair al senyor Malero aquesta sensibilitat també a les cinc senyes. Llàstima que no els hi tremolés la mà el dia que van aprovar i acceptar el tema del tren orbital, que això sí que realment serà un risc per a les cinc senyes. Però dit això, aquest traçat, la pagesia també se'n beneficiarà en el sentit de que trobaran doncs, un accés a les línies elèctriques que fins ara les tenien molt deficitàries. I dit això, crec que bueno, hem de continuar doncs, garantint aquesta vulnerabilitat fins ara expressa doncs, que es pugui mantenir doncs, aquesta activitat agrícola. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor Barón. Ah, senyor Melero. Sí, bé, no acabo d'entendre aquesta intervenció del representant de la CUP, en el qual em cita. Crec que no em coneix prou, ni ha estat en converses anteriors. Senyor Ramon Safontria, perdó. Veig que no sóc l'únic que em fan anar de bòlit avui. Senyor Safontria, Xavier Safontria, veure, aquest és un projecte que ve de lluny. Va entrar a l'Ajuntament l'any 2009 quan nosaltres governàvem. Li puc garantir, li puc assegurar que la meva posició no ha variat. Vaig en les reunions internes d'àrea, vaig lluitar perquè pensava que no era adequat la proposta que feia l'empresa, la qual he manifestat avui. De tal manera que l'any 2010 es va arxivar aquest expedient. Després s'ha retomat, s'havia de donar solució, sortida, jo això també ho entenc, però això era així. D'altra banda, senyor Safontria, nosaltres vam qualificar amb protecció, amb doble protecció, les cinc senyes. Nosaltres, no qui no va votar a favor mai o qui va posar pals a les rodes. Nosaltres, el grup municipal socialista, amb allò que dèiem el tripartit, amb els companys d'Esquerra Republicana, els companys d'Iniciativa per Catalunya, som els que vam aprovar els plans de protecció de les cinc senyes. Li pot agradar més o li pot agradar menys? També he dit i també m'he referit al respecte als propietaris en el sentit que me n'alegro que hi hagi un acord a favor dels propietaris. Cap problema. Però bueno, penso que no és vostè qui m'ha d'esmenar a mi la plana, ni molt menys fer acusacions a un altre grup que en aquest moment estem a l'oposició perquè vostè la seva feina segurament és una altra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Melero. Passem doncs a... No hi ha ningú més, eh? A votació, aquest, el punt número... Perdoni, estàvem... Sí, en el punt 19, exactament. Anem a votació, aquest, el punt 19. Vinga, doncs, vots a favor? Serien 8 i els 5 del Partit Popular i els 3 de Plataforma. Abstencions? Serien els 8 del Partit Socialista i els 2 d'Iniciativa. Per tant, també quedaria un d'Iniciativa, sí, és veritat, que avui només ens falta la senyora Calvo. Per tant, quedaria aprovat per 3, 2, 5, 7, per 17 vots a favor i 9 abstencions aquest punt de l'ordre del dia, el número 19. Passem ara al número 20, que és l'aprovació inicial de la modificació del Pla General d'Ordenació Municipal en l'àmbit relatiu a l'ampliació del centre educatiu situat al centre també a Campeny, cantonada carrer Sant Agustí, que en aquest punt de l'ordre del dia el presentarà el senyor Miquel Rei, perquè, donat que la regidora senyora Rodríguez, doncs, tot i que no té cap incompatibilitat directa i legal, doncs, ha preferit en aquest punt de l'ordre del dia absentar-se. No cal doncs, que marxi, però considerem doncs, com la seva absència, senyor secretari. Endavant. Molt bé, sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Sí, efectivament, és una sol·licitud de fa ja un parell d'anys, o tres, diria jo, que va entrar a l'escola Pia per poder continuar fent els mateixos cicles formatius que fa avui, i adaptar-se a una nova normativa que li exigia més metres quadrats, en aquest cas per laboratoris, com diu la normativa, per fer aquests mateixos cicles. Tot això es tradueix en una necessitat de 558 metres quadrats i s'han complert tots els tràmits, tant aquí a l'Ajuntament com a la Generalitat on toca, per calcular per fer el projecte i calcular l'aprofitament, i això surt a pagar per part de l'Escola Pia 93.000 euros de sobre per al major aprofitament i els hi permetrà doncs, ampliar aquests 558 metres quadrats i seguir fent els cicles que fan avui, que a més donen un impacte important no només a Mataró com al Maresme. Aquest és el punt
l'aprovació inicial d'aquest tràmit és el que portem avui a ple. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Hi ha paraules en aquest punt de l'hora del dia. Senyor Safontria, sí, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, si aquesta proposta es referís a una modificació de pla general que afectés una zona d'habitatges, per tant, que fos una ampliació en alçada de pisos, ja li dic directament que des del grup municipal de la CUP hi votarien en contra sense cap mena de dubte. Clar, en aquest cas es tracta d'un edifici, un centre educatiu, i és per aquest motiu doncs, que nosaltres els anuncio que ens abstindrem. Ens hauria agradat més, doncs, potser si fos un centre educatiu públic, segurament hi haguéssim votat a favor, però el fet de que sigui privat, doncs, el nostre vot serà l'abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sabontria. Senyor Martínez. Sí, gràcies, senyor alcalde. És evident que és un centre educatiu, però jo aquí m'agradaria doncs, diferenciar una miqueta l'assumpte. Més aviat el que fem és l'aprovació de la modificació, una aprovació inicial, per cert, de modificació del Pla General d'Ordenació Municipal. Nosaltres trobem injustificada doncs, aquesta aprovació inicial, aquesta modificació, pel tema que ens planteja el senyor Rei en aquest cas. No? Trobem injustificat doncs, que per el motiu que ens ha esgrimit s'hagi de modificar aquest pla. Jo crec que l'escola podria perfectament buscar segurament alternatives com han fet altres escoles i altres institucions que en un moment determinat doncs, han demanat doncs, aquesta modificació en virtut dels seus interessos particulars, i jo crec que en aquest cas doncs, salvant la distància o salvant doncs, el fet que sigui un centre educatiu, jo crec que estarien en la mateixa tessitura. I jo crec que, si no m'haig errat, en el passat, doncs segurament alguna d'aquestes institucions se'ns va adreçar i se li va dir que no, per motius similars, amb la qual cosa tenim una mica de por de que no obrim una mica la caixa de Pandora. I a partir d'ara, doncs, més d'una institució, persona o associació o centre educatiu ens pugui plantejar sol·licituds similars, amb la qual cosa no els hi podrem dir que no. Per tant, bueno, tenim moltes reticències a obrir aquestes modificacions per qüestions purament doncs, d'expansió doncs, de negoci, perquè al cap i a la fi també, a banda de centre educatiu, és un negoci. Però el que ens preocupa és això, no? Que no tinguem una allau de peticions en aquest sentit. I per una altra banda, pensem, i aquí doncs, aprofitant que és una aprovació inicial, farem una aportació, si se'ns permet, doncs, després d'aquest ple, en el sentit de que l'oferta econòmica doncs, ens sembla millorable. I en aquest sentit doncs, pensem que més que l'oferta en si podem ampliar la causística d'aquesta oferta i per tant doncs, ens permetem doncs, reservar-nos el fet de presentar una alternativa en el cas de que s'aprovi o es tiri endavant aquesta modificació. Pensem que hi ha recorregut en el tema econòmic i que es poden buscar altres alternatives que beneficiïn encara més o molt més a la ciutat si és que finalment hem de cedir aquest sostre edificable al centre educatiu de l'Escola Pia Santana. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyora Lora. Bueno, de fet, no tenia intenció d'intervenir. Jo vaig poder mostrar més o menys el meu parell. Nosaltres estem parlant d'un centre educatiu, no tenim en absolut doncs, ningú tipus de problema i és per això que hi votarem favorablement i donarem suport. Moltes gràcies, senyora Lora. Sí, senyor López, endavant, sisplau. Sí, senyor alcalde. Primer de tot, bona tarda. Segon, anunciar el nostre vot positiu. Tercer, dir que no entenem aquesta mena de permeti'm i encarinyo sobreactuació de la regidora, perquè si no hi ha cap incompatibilitat no cal ni dir-ho. Em consta que la comissió informativa aquest tema es va dilucidar i per tant jo crec que aquest tipus de coses ens les podíem estalviar perquè ens faríem més bé que mal. I per últim, és una qüestió ideològica. Jo no puc deixar... Moltes vegades he defensat la llibertat que tenen els pares i seguiré insistint en poder triar el model educatiu que volen pels seus fills, però sí que no em cansaré mai de recordar un parell de coses. No poden ficar, i em nego que s'hi fiqui amb el mateix sac a totes les escoles concertades, em nego que es parli de negoci quan algunes escoles públiques de la ciutat, per exemple, el nivell socioeconòmic dels pares segurament és més alt, per exemple, que algun centre que està bastant al nord de la ciutat, al barri de Cerdanyola, molt probablement,
molt probablement. Per tant, em nego a això. I tercer, en aquest tema jo crec que no s'hi val fer demagògia, perquè tot seria molt fàcil si tinguéssim una... Si amb diners públics, de veritat, es pogués cobrir tota la concertada com una xarxa pública. Probablement estaríem parlant d'un problema seriós, perquè no tindríem diners per pagar el servei que aquestes escoles fan. Moltes gràcies, senyor López. Per part del Partit dels Socialistes hi ha alguna intervenció? No? Doncs passem a... Sí, senyor Rei, endavant. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Molt ràpid, el tema euros i metres quadrats no és una cosa que decideixi aquest govern. Hi ha uns informes tècnics, no només fets per l'Ajuntament de Mataró, que si ho justifiquen. No sé si durant el procés d'aprovació entre aprovació inicial i definitiva toca discutir aquest aspecte tècnic. A nivell qualitatiu, una mica reforçar, no seguint el que deia el senyor López, em sembla que amb la situació que estem, si algú, a més, si aquest algú té el prestigi que té l'Escola Pia Mataró, inverteix en educació i en cicles de futur per la ciutat i pel país, el que s'ha de fer és donar-los les gràcies i no dedicar-se a fer conjectures d'altre nivell. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Passem doncs a votació. Vots a favor? Serien 15. Abstencions? Serien les 8 del Partit dels Socialistes i la candidatura popular. I vots en contra? Un d'Iniciativa per Catalunya. Per tant, quedaria aprovat per 15 vots a favor. I, senyor López, permetin que li digui senzillament doncs, que la regidora Rodríguez, tot i ha sigut una qüestió de consciència personal, perquè, donat com estan les coses, li ha semblat de fer-ho així, potser en contra de molts que l'hem intentat convèncer de que no calia. Però, de vegades, escolti, les persones se'ls ha de respectar les seves decisions, sobretot en aquests temes. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és de llicència, disciplina d'obres i d'activitats, que és l'aprovació inicial del mapa estratègic de soroll de Mataró. Senyora Rodríguez. Sí, gràcies, senyor alcalde. En aplicació del decret 176/2009, procedim a l'aprovació inicial del mapa de sorolls de Mataró, que, repeteixo, és d'imperatiu legal, amb un municipi de més 100.000 habitants, i esperem que en el tràmit d'un mes d'al·legacions, doncs, que els ciutadans també al respecte puguin dir i les associacions puguin dir el que estimin convenient, si bé a nivell tècnic s'ha treballat molt amb reproducció del que es fa en altres municipis a nivell de sorolls. Moltes gràcies, senyora Rodríguez. Hi ha intervencions, senyor Safontria? No? No hi ha cap intervenció? Doncs passem a votació. Vots a favor? Seria per unanimitat dels presents. Ens falta el senyor... Perdó. Doncs fem-ho bé, que m'ha semblat que aixecava el demà. Vots a favor? Doncs serien tots menys un, 25 abstencions, el del senyor Safontria. Doncs queda aprovat aquest punt de l'hora del dia, 25 vots a favor. Passem al punt número 22, que és l'aprovació de la modificació del pla de distribució d'usos i serveis de la temporada de les platges de Mataró per l'any 2013. Senyor Mercarrey. Moltes gràcies, novament. Efectivament, com cada any, en aquestes èpoques portem aprovació al pla d'usos de la platja, una platja que cada vegada la tenim com a més referent de turisme, com a més referent d'activitat, però també seguint el mandat d'aquest ple i la intenció d'aquest govern, això s'ha de fer d'una manera equilibrada amb la resta de la ciutat i amb el descans dels veïns. En aquest pla d'usos potser hi ha dos temes destacables. El primer és l'increment de les possibilitats d'activitat que es permeten a la platja, com podrien ser unes consignes o podrien ser uns llits elàstics i un circuit de lleure, atenent a diferents sol·licituds que hem tingut i que tècnicament s'han valorat com a adients per seguir potenciant la platja com un referent turístic a la nostra ciutat. I l'altre tema és el de les guinguetes i els espectacles que fan i com amenitzen doncs, l'estada dels seus clients allí, que finalment, i després de moltes converses i negociacions, hem arribat a un punt d'acord amb els propietaris, els senyors que exploten aquestes concessions, permetent doncs, la música ambient i uns actes extraordinaris a la vegada, permetent el seu control sense disminuir l'activitat, tant la quantitat com la qualitat de l'activitat econòmica que allí s'hi desenvolupa. Aquest és una mica el resum de tot el procés que hem tingut i espero que amb aquest acord que finalment hem arribat i amb l'equilibri i amb el descans amb els veïns doncs, tinguin a bé aprovar-lo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Hi ha intervencions? Sí, senyor Safontria, endavant. Gràcies de nou, senyor alcalde. Bé, anunciar la nostra abstenció. Som,
Som conscients que és un tema delicat. Cada any provem noves fórmules i sempre o es queixen d'un costat o es queixen d'un altre. Nosaltres ens abstindrem bàsicament per això. Sabem que s'ha fet un esforç, cosa que agraïm, per poder parlar amb tots els interlocutors, ja siguin veïns, ja siguin els promotors privats que hi ha a la zona de la platja, però volem veure com funciona, i en funció d'això, de com funciona aquesta nova temporada, si veiem que aquesta és la fórmula, doncs llavors apostarem per ella, però d'entrada entenem que això encara doncs, necessita doncs, una experimentació i ser oberts a incorporar, jo crec que, aportacions que puguin fer tant des dels veïns com des dels usuaris com des dels particulars que estan en aquesta zona. Som conscients que és un punt calent a l'estiu i que aquest equilibri a vegades és difícil. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Hi ha més intervencions? Senyora Lora. Bé, per posicionar el nostre vot, dic que nosaltres ens abstindrem, com bé li puc comentar avui al regidor Miquel Rey. Com deia doncs, el senyor Safontria, doncs, també nosaltres som conscients no, de que s'ha intentat arribar doncs, al màxim consens amb les parts implicades, ja tant amb els amos de les guinguetes com amb els veïns, que demanen doncs, descans, com és lògic, no? I s'ha d'arribar doncs, a un equilibri. Però dic que penso que ja que es fa doncs, una limitació, i en aquest cas doncs, amb els actes extraordinaris, com ja vam poder doncs, discutir a la comissió pertinent, doncs crec que estaria bé, ja que doncs, els amos de les guinguetes fan actes per atraure clientela, com és lògic, qualsevol comerciant o qualsevol persona doncs, que tingui un negoci vol fer atractiu doncs, el seu negoci, en aquest cas les guinguetes, doncs, que a sobre li sumes el hàndicap que tenen, que és algo que no es pot controlar, que és el temps, doncs crec que aquesta gent, ja que se li fa doncs, algun tipus de restricció, doncs crec que seria convenient que tinguessin algun tipus de benefici. Com per exemple, com avui li he pogut comentar al regidor, com per exemple doncs, que rebaixin les taxes que paguen per l'ocupació o en matèria de llicències, etc. En definitiva, a mi el que m'agradaria és que des del govern municipal doncs, es tingués la voluntat de buscar la fórmula més adient als ingressos d'aquestes persones que tenen les guinguetes, si és per això que ens abstindrem. Moltes gràcies, senyora Lora. Senyor López. Sí, senyor alcalde. Nosaltres votarem favorablement perquè ens consta que s'ha fet un esforç important de conjugar el legítim dret dels veïns amb la necessitat que té aquesta ciutat d'enriquir i d'enfortir les activitats que s'hi realitzen a la platja com un pol d'atracció i generador d'activitat econòmica que tanta falta ens fa. Ens consta aquest esforç, ens consta que hi ha hagut nombroses reunions amb la gent propietària de les guinguetes, ens consta la satisfacció dels propietaris de les guinguetes i per tant jo crec que almenys que podíem fer reconèixer aquest esforç i donar suport en aquest punt de l'ordre del dia. Gràcies. Doncs moltes gràcies, senyor López. Senyor Melero, endavant. Sí, té raó el senyor López i començo per aquí. Agrair-li al senyor Miquel Rey i felicitar-li. Agrair-li la feina feta i felicitar-li per la sensibilitat. Nosaltres, li vaig comentar amb ell, avui la intenció era fins i tot de demanar que ho deixessin sobre la taula perquè el pla d'usos de fet està aprovat i pel que feia relació a aquest tema era més aviat els punts d'acord que no pas la normativa, que també, però més el punt d'acord. Per tant, dic que celebro que s'hagi arribat aquest punt d'acord amb la immensa majoria dels operadors dels xiringuitos. Dic que ens abstenim per poder valorar amb tranquil·litat com anirà tot plegat i també deixi'm posar una miqueta l'accent en com ha anat la tramitació de tot plegat, doncs que quan es va arribar a nosaltres a la comissió informativa estava pendent o restava pendent de que hi havia d'haver-hi una reunió el divendres, això era un dimarts, en la qual cosa doncs, fins ahir a la tarda van estar havent-hi tot aquest esforç al que el senyor López i jo ens estem referint i per això doncs, aquest agraïment. Penso, no sé, no em toca a mi, no? Però aquesta dissociació no? On es vota i on s'expliquen les coses, o aquesta gestió compartida és una mica complexa, segurament
ha tingut part de culpa tot això, però agrair la sensibilitat i, el bon fer del senyor Miquel Rey. Malgrat tot, dir el fons de la qüestió, el necessari descans dels veïns i la necessària voluntat per part del govern, diria de l'Ajuntament en ple, de que la platja de Mataró tingui uns usos que siguin més enllà dels horaris de sol, per tal de poder fer una oferta turística o d'atraure visitants a la nostra ciutat important i potent com ho és. I que tenim xiringuitos i tenim gent que està fent un gran esforç i una gran feina amb el seu risc personal, que cal valorar, no posar cortapisses, sí, garantir el descans dels veïns, però crec que la necessària voluntat de defensa també d'aquests operadors que tenim, no tant perquè hagi d'haver-hi rebaixes pel que fa a la concessió, perquè quan es presenten ja saben quina és, i per tant el que crec jo, el que sí és intentar trobar punts d'acord perquè això vagi avançant així. Bé, jo crec que no m'estenc més, que ho farem bé. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Martínez, endavant. El veig somrient i em fa una por. No, gràcies. Senyor Rey, jo, que estic acostumat a la seva exquisidesa formal, m'estranya molt que no s'hagi adreçat a mi en cap moment per dir-me que l'acord estava tancat, amb la qual cosa suposo que ha sigut un lapsus i per tant no hi ha cap problema. Però sí que m'hagués agradat perquè em podria posicionar una mica millor. En aquests moments em permetrà que m'abstingui donant-li també el vistiplau, que segur que vostè ha fet molt bé, però bueno, em temo molt que ja sé que som petits, ja sé que el rom ens castra una mica la intervenció, però que no, que, a veure si no pot tornar a passar això. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martí. Senyor López, endavant. Simplement per aclarir un tema del que acaba de dir el senyor Martínez. Nosaltres hem parlat d'aquest tema amb el senyor Rey, però les notícies que teníem d'arribar d'acord, de negociacions i de tal, eren dels operadors. S'ha de ser just. Vaja, n'hem parlat i ens ha fet arribar que hi havia aquest acord, però les notícies les hem anat tenint per la gent, pels operadors. Molt bé, doncs moltes gràcies, senyor Martínez inclòs, que li han sobrat 14 minuts i mig d'intervenció, tot i que tingui castrada la seva doncs, intervenció. Passem a votació. Vots a favor? Serien 13. Abstencions? També en serien 13. Per tant, quedaria aprovat aquest punt número 22 de l'ordre del dia. El 23 ja l'hem fet. Passem al 24 i passaríem ara ja a control del govern municipal. El 24 seria una proposta de resolució, però ens ha comunicat en la Junta de Portaveus la senyora Mònica Lora, que de Plataforma per Catalunya, que retirava aquest punt de l'ordre del dia. Sí. És així, senyora Lora? Sí, m'agradaria deixar els parer. Doncs, arrel d'haver tingut les converses pertinents al respecte sobre aquesta proposta, hem considerat retirar aquesta proposta de resolució de l'ordre del dia del ple d'avui. La retirem, la tornarem a reformular en forma de prec i perquè se'ns contesti per escrit, per tal de poder tenir una bona argumentació i molt més detallada que no podríem obtenir aquí a la sala de plens. Moltes gràcies, senyora Lora. Doncs passem en el punt número 25 de l'ordre del dia, que aquest també el tractaríem juntament amb el 34, tal com havíem quedat, i també tenim una petició de paraula. Per tant, el primer es toca fer el punt número 25, que és una proposta de resolució que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, per tal d'instar el govern municipal a fer pública la planificació escolar pel proper curs 2013-2014 i a defensar les línies escolars previstes en la planificació dels ensenyaments obligatoris a la ciutat. Això doncs, ho faria el senyor Martínez. I el punt 34 és una pregunta que presenta algun municipal socialista sobre la planificació educativa a la ciutat, que la faria la senyora Prados. Doncs comencem primer pel senyor Martínez, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Estem arribant, com cada any per aquestes dates, al període de preinscripció escolar pel que fa als ensenyaments d'educació infantil de segon cicle, ensenyaments primaris i ensenyaments secundaris obligatoris. És aquest, precisament, un moment de forta angoixa per les famílies i pels mateixos
alumnes més grans. Enguany aquest procés, segons dades del mateix Ajuntament, en el document lliurat a l'octubre de l'any passat, dades i criteris per a la planificació educativa de Mataró 2013-2020, afectarà més de 1.500 nens i nenes de 3 anys que s'escolaritzaran en centres d'educació infantil i primària de la nostra ciutat i a uns 800 nens i nenes de 12 anys que trobant-se escolaritzats en centres només d'infantil i primària hauran d'iniciar en un altre centre el seu primer curs d'ensenyament secundari obligatori. És ben conegut per part de tothom l'atenció que aquest procés doncs, comporta a les famílies i en certa mesura també als infants, especialment els més grans. Cal, per tant, des de les diferents administracions, procurar facilitar la màxima informació amb la màxima transparència durant tot el procés. I atès que, segons els documents, el document esmentat, pel proper curs escolar caldria l'increment d'una línia tant en el primer nivell d'educació infantil com en el primer curs d'ensenyament secundari obligatori per fer front a l'escolarització de tots els infants previstos, atès que alguns directors i directores de centres públics han rebut notícies per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya en el sentit de que el seu centre doncs, es podria reduir alguna línia, atès que ja el curs passat les retallades van suposar uns increments de ràtio generalitzats a tots els centres de la ciutat, el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa proposa que el ple municipal de l'Ajuntament de Mataró adopti els següents acords. 1. Sol·licitar al director dels serveis territorials del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya la planificació escolar prevista pel proper curs escolar per a la ciutat de Mataró. 2. Presentar aquesta planificació al Consell Municipal i aquí doncs, hauríem de fer una salvetat, hem parlat abans, perquè hem posat crear l'Observatori d'Educació Mataró i s'hauria de treure perquè realment no es crea, sinó que es crea un programa de la qualitat d'Educació Mataró, tal com avui hem parlat amb el senyor Galvany. Per tant, quedaria, si ens ho permeten, presentar aquesta planificació al Consell Municipal, al Consell Escolar Municipal, perquè n'informi descriptivament. I en el tercer, doncs, en comptes d'exigir, demanar al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya que no es redueixi cap línia a la ciutat de Mataró mentre es mantinguin increments de ràtio conseqüència de l'aplicació del Real Decreto Ley 14/2012 de 20 d'abril de mesures de medidas urgentes de racionalització del gasto público en l'àmbit educatiu. Dic que aquestes dues petites esmenes, o com li vulguem dir, són amb una conversa que hem tingut aquest matí amb el senyor Galvany, que per tant hem acceptat, i si ens l'accepten, doncs, les donaríem per bones, i per tant, doncs, no obstant això, el ple decidirà. Moltes gràcies, senyor Martínez. Amb el tema aquest de les esmenes, vostè sap que hi ha tot un debat, quedaran aquí dintre del debat, quedaran incloses en l'acte, però tal com estan les coses no poden quedar reflectides dintre dels acords perquè el ROM així no ho permet. Per tant, doncs, ara passem a la pregunta número 34, que és la que presenta el grup municipal socialista sobre la planificació educativa a la ciutat. Senyora Prados. Sí, en la mateixa, gràcies, senyor alcalde, en la mateixa línia que aquesta proposta de resolució s'apropen les dates de la preinscripció i és cert, no?, que crea un neguit tant en els infants, en els pares, les mares, en les famílies en general i també a les mateixes escoles. I davant d'aquesta imminent període de prescripció, en aquest grup municipal voldríem saber, i on sembla que tota la comunitat educativa, sobretot les famílies, doncs una sèrie de qüestions. La primera seria quins són els criteris sobre els que està treballant en aquests moments els serveis territorials d'ensenyament del Govern de la Sanitat i el mateix Ajuntament de Mataró per a la planificació educativa pel proper curs 2013 i 2014. Quins són els criteris? També doncs, si es contemplen reduir o no reduir línies, ens ha arribat també doncs, la preocupació d'algunes escoles, d'alguns directors i algunes AMPAs, doncs, que hi ha aquests rumors de que sí que hi ha previst la reducció d'alguna línia i volem saber si és que hi ha reducció primària o no, hi ha ampliació secundària, com... quina concreció tenen sobre la taula en aquests moments l'Ajuntament i quan pensa el govern tenir la planificació escolar pel proper curs i quins mecanismes d'informació i comunicació té previst doncs, poder donar tota aquesta informació adequada als grups municipals, però sobretot i especialment doncs, a les escoles d'una forma sincera i també, evidentment, que a les famílies.
Moltes gràcies, senyora Prados. Doncs, com dèiem, en aquest punt de l'ordre del dia teníem una petició de paraula que ens arribava des de l'Associació de Veïns de Cerdanyola amb la informació positiva per part de la secretaria d'aquesta casa i prendria la paraula la senyora Constanza Rodríguez Estrella. L'havia vist abans, ara no la veig. Sí? Això és el que ens han confirmat. Estan aquí? Sí? Endavant, senyora Rodríguez. Era aquest punt, el que vostè volia intervenir? El 32. Doncs m'han informat al revés, m'han dit que intervindrien en el 25. No, el 32. Vostè, concretament, vostès deien en el 25 i el 32, i llavors per telèfon el que m'han informat és que bueno, queda clar en el 32. Sí, doncs sí. El seu escrit posava el 25 i 32, per tant no tenim intervenció. Disculpi, passem doncs a les posicionaments d'aquesta proposta de resolució. Senyor Sapontria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el món educatiu diu tensionat. Tensionat perquè venim d'uns anys amb retallades, augment de ràtio. Ara aquest anunci que possiblement hi haurà reducció de línies. Tot això genera preocupació, no només en el professorat i en els professionals, sinó també, i de forma evident, a les famílies, que l'educació dels fills doncs, és un dels puntals més importants. Jo, francament, lamento que costi tant aquest treball en conjunt amb la Generalitat. Quan el dia que es va anunciar que serveis territorials s'instal·laria a la ciutat de Mataró, i em sembla que ho vam celebrar. I ho vam celebrar perquè creiem que aquest apropament, a part de ser físic, també el notaríem amb el dia a dia a nivell de la planificació educativa de la ciutat. I encara més, el fet que un exregidor d'aquest ajuntament doncs ara mateix sigui el director, creia doncs, de forma il·lusòria, molts creiem que potser doncs, facilitaria. Jo lamento que ara mateix s'hagin doncs, de presentar mocions sol·licitant al director de serveis territorials doncs, una planificació escolar provista pel proper any. A mi em sembla que és una informació tan transcendent, tan important, que a mi em sembla que els ponts haurien d'haver estat ja permanents i molt més directes i sense haver de necessitar de passar una moció pel ple. Nosaltres, evidentment, hi votarem a favor, però insisteixo en la crítica. Amb el tema educatiu falta segurament transparència, falta explicar-nos molt més, especialment als familiars, als professionals del món educatiu i evidentment, nosaltres, tal com presenta la proposta de resolució, doncs som contraris a que es disminueixin línies quan tenim una realitat que les ràtios estan augmentant-se, dificultant la qualitat educativa i que bueno, això doncs, pot perillar doncs, el sistema en general. Per tant, vot favorable i una crida a que això se solucioni, però no ara puntualment per tenir per l'any que ve aquest mapa doncs, i aquesta planificació pel proper curs, sinó que de forma permanent doncs, hi hagi un vincle, perquè tenim serveis territorials a tocar, el tenim al costat. A mi em sembla que aquí alguna cosa potser està fallant. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sapontria. Senyora Lora. Mira, només per anunciar el vot favorable de Plataforma per Catalunya, era una proposta de resolució que inclús ens hagués agradat sumar-nos en el seu moment, el que passa no vam coincidir amb el senyor Esteban i la Conxita Calvo, dir que compartim doncs, la preocupació i l'agonia també no, dels docents i de les famílies i donarem el nostre ple suport a aquesta proposta. Moltes gràcies, senyor López. Sí, senyor alcalde. En un moment donat, en aquesta sala de plens, algú va crear una nova paraula que va ser, i vostès us recorden els que portem ja uns anys aquí, va ser l'abstenció crítica o en positiu. Jo faré un vot favorable molt crític, molt crític. I vull dir-ho, faré un vot favorable perquè motius X doncs, m'han impedit mirar amb la suficient calma aquesta moció i m'havia compromès amb el senyor Martínez doncs, a votar-la favorablement i ho mantindrem. Perquè a més,
Jo no negaré ADNs i entenc que tenen el seu dret a presentar això. I en el fons entenc que el que demanen és positiu i que el que volen és el bé de les famílies i de la comunitat educativa que aquí, de la qual aquí es parla. Això entenent-ho així i no buscant altres objectius amb aquesta moció, doncs mantindrem aquest sí. Però no em puc estar de dir diverses coses. El que els hi parla havia tingut dissensions importants amb la senyora Calvo sobre el tema de l'angoixa de les famílies en el moment de la preinscripció. Sobre anys en els quals ella era la responsable d'educació en aquesta ciutat i es quedaven centenars de nens, per exemple, fora de poder accedir al servei de llars d'infants municipal, o centenars de famílies no podien triar o no tenien, sí que triaven, però no podien accedir a l'escola que triaven pels seus fills. Jo, sincerament, fer segons quines asseveracions, quan això que estem parlant, no estem parlant de la prehistòria, sinó de fa un parell o tres de cursos, em sembla, si més no, temerari. Tot i que, repeteixo, entenc la bona fe i el prendre aquesta proposta de resolució en positiu. Però hi ha una cosa més que li he fet arribar encara al senyor Martínez. Jo crec que ens quedem curts i que les planificacions no es poden fer de curs en curs, ho deia el senyor Safontria, sinó d'any a any, i que fa temps que venim demanant aquesta planificació, senyor Galbany, i que és absolutament necessària. Per què? Doncs perquè tenim una situació absolutament canviant, perquè segurament la matrícula viva que hem tingut durant tots aquests anys no és la situació que tenim ara. Segurament les incorporacions que s'anaven produint durant el curs, no en curs abans de començar, ara mateix no s'estan produint en la mateixa intensitat. Segurament, i tenim dades ja de naixements d'aquest any, de l'any passat i de fa dos anys, dels nens que s'han d'incorporar a infantil i d'aquí 6, 5 i 4 anys a primària, ja les tenim. I per tant, les planificacions no es poden fer d'any, jo entenc, i aquesta és la nostra postura, de curs en curs, sinó que s'han de fer amb el suficient temps, perquè molt probablement estem parlant ara d'escoles de primària i la prioritat que tenim realment seran on ubicarem tots aquests nens que han nascut durant aquests anys o que han arribat a la nostra ciutat ja amb edat d'estar escolaritzats i que hauran de cursar estudis de secundària, i aquí sí que ens hi trobarem amb unes sobreràtios bestials. Per tant, el meu compromís personal amb el senyor Martínez era votar favorablement aquesta proposta de resolució, però en aquest sentit absolutament crític. Gràcies. Moltes gràcies, senyor López. Senyor Galbany? Sí, li toca el posicionament sobre la proposta de resolució. Bé, i la contestació a la pregunta doncs, de la senyora Prados, del grup socialista. Bé, sí. Bona tarda a tothom, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el posicionament del govern, del nostre grup municipal, és positiu. He estat treballant aquests dies, buscava la senyora Calvo, però malauradament doncs, està passant una malaltia que no podia parlar amb ella, i això ha fet que aquest dematí acabéssim de parlar amb el senyor Martínez, i per això aquests canvis d'última hora d'un parell de puntualitzacions. Per descomptat que votem a favor aquesta proposta de resolució, i per tots és la voluntat de tots tindre claríssim quina és la voluntat de serveis territorials de cara a la planificació escolar de la ciutat. Contestant la pregunta del Partit Socialista, s'argumentarà molt més també tot el que vostès han dit ara mateix referent a la proposta de resolució. Segons les preguntes que m'han fet, primer, quins són els criteris sobre els que treballa Serveis Territorials d'Ensenyament del Govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Mataró per la planificació escolar del curs 13-14? Bé, l'Ajuntament no els tenim molt clar. Serveis Territorials esperem que els facin públics properament, esperem que ens clarifiquin exactament quins són els seus criteris. L'Ajuntament els seus criteris els té claríssims, els va fer públics el mes d'octubre, els vam fer arribar a tots vostès i a diferents estaments de la ciutat i a diferents entitats i en el món educatiu. Quina era la previsió dels grups d'infantil de 3 anys i de primer d'ESO,
I bueno, si volen ho desgranem un moment, que són educació infantil 3 anys, la previsió demogràfica són 1.514 infants de 3 anys, la previsió d'escolarització és 95% de la població, que consta en el padró, que això estem parlant de 1.438 infants de 3 anys, el ràtio per alumne que calculem per aula són 25, i l'incertesa dels actuals moviments migratoris, demogràfics, fa que aquestes dades puguin acabar canviant en l'últim moment, però en un principi és el que a vostès els hi vam presentar. Quant a educació secundària obligatòria, la previsió demogràfica a 12 anys és de 1.195 alumnes, la previsió d'escolarització són de 5-15% de la població, i parlem doncs, de 1.374 alumnes, que hauran un ràtio de 30 alumnes per aula. Aquí mateix també la incertesa de moviments migratoris demogràfiques que hi poguessin haver. Ara mateix el senyor José Manuel López ens parlava de la matrícula viva. Certament, aquest any estaria molt bé tindre ara mateix les dades dels moviments que hi han pogut haver-hi, no de matrícula viva, no de nanos que han entrat, sinó de nanos que ens han deixat les escoles. Això ens serviria moltíssim. El punt número 2, que és la previsió de línies a primària i secundària, segons els criteris de la previsió de grups que es van fer públics el passat octubre, aquest Ajuntament té una previsió per l'any que ve de 57-58 grups en el total de Mataró. Ara mateix en tenim 57. Les previsions és que l'any que ve ens quedem igual o, si surten les previsions demogràfiques més optimistes, pugéssim a 58. En aquests moments no preveiem cap reducció de grups. L'Ajuntament no la preveu, aquesta reducció. Previsió de grups de primer d'ESO. 46 grups al total de Mataró. Aquesta previsió suposa l'increment d'un grup en el cas de que també les previsions demogràfiques es donguin les més optimistes. En tot cas, ens quedaríem també com estem aquest any. En tot cas, ara mateix no sabem quin és el centre dels que ofereixen ESO que necessitaria aquest grup. Ho anirem veient segons la preinscripció i les dades que tinguem. 3. Quan pensa el govern tenir planificació escolar pel proper curs? Bé, la previsió escolar, que ja l'he dit, ja la vam presentar el passat octubre. Recordin que és un document obert, un document que haurem d'anar treballant, és un document que ara mateix amb la societat de l'entorn en la que està desenvolupant, doncs ja ho saben vostès, la crisi econòmica que ens afecta a moviments de població, doncs és un document que es viu i que l'haurem d'anar treballant i que ja els hi vaig demanar aquell dia als grups municipals i que els hi continuo demanant, que és un document que haurem de participar-hi tots plegats per fer evolucionar aquesta participació. En quant a aquesta pregunta, té una segona pregunta, que és quins mecanismes d'informació i comunicació tenen previstos. Bé, doncs la planificació educativa municipal la van fer pública, la van enllorar el document de dades i criteris per la planificació educativa de Mataró 13-2020, crec que era, i els grups municipals, el Consell Plenari de l'IME, el Consell Escolar Municipal i els serveis territorials d'ensenyament també. Crec que també, bueno, per descomptat, a la comunitat educativa, directors de centres i bueno, hi ha algun altre col·lectiu que ara no em ve la memòria. Perquè fa el proper curs, com els deia, la previsió municipal està concretada en dit document, atès que les dades disponibles donen força certesa a la previsió de grups necessaris. A partir del 2015, en canvi, les previsions de grups s'hauran de concretar segons les possibles variacions de l'evolució de la població escolar que anem veient. Per tant, diria que hem d'estar preocupats sobretot de cara a partir de 2015, que és quan les dades doncs, ens apareixen més incògnites. Nosaltres ja hem donat la nostra opinió al departament. La nostra postura és la que els he dit. La postura és la que hi ha en el document de la planificació escolar que els vam entrar a l'octubre. I per part del Departament d'Ensenyament esperem que ens comuniquin el més aviat millor les decisions que hem pres. Nosaltres ja estem a sobre i estem fent seguiment. Ens han arribat també per part de la direcció d'una escola com de serveis territorials el pensament que tenen de tancar un grup. Nosaltres ja hem expressat la nostra postura negativa, no creiem que aquest grup s'hagi de tancar i ara mateix estem aquí. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galbany. Sí, senyora Prados, endavant. Sí, també com a
debat, no?, de les preguntes que li feia, ens diu, senyor Galvany, que l'Ajuntament no té previst la reducció de cap grup, però que estan a l'espera dels serveis territorials, no?, que l'Ajuntament ha donat l'opinió i que creu que no s'ha de reduir cap grup, però que sí que estan a l'espera de què diuen els serveis territorials. I jo vull recordar-li que qui ha de portar el lideratge a la ciutat en termes educatius és l'Ajuntament i és vostè com a responsable d'educació d'aquest Ajuntament, no? I per tant jo no crec que es tracti només de que nosaltres la nostra opinió és aquesta, que no es pot reduir, i a l'espera de què és el que diu els serveis territorials. És cert, i vostè ho ha dit, hi ha alguna escola que està patint en aquests moments per aquesta decisió que semblava que sí que estava presa sobre la reducció d'una línia, concretament ens preocupa l'escola Joan Coromines, i que a més creiem que s'ha de fer una aposta per la construcció del nou edifici. I el que no veiem clar és això, no?, que l'Ajuntament manifesta una opinió però que d'alguna manera no mantingui aquest lideratge que és el que li correspon a l'Ajuntament davant dels serveis territorials. Vostè ens ha parlat de xifres, és normal, són un dels criteris, no?, a l'hora de marcar una planificació educativa, no?, les xifres. És cert, i algú comentava, doncs, que s'ha de fer, doncs, una previsió més a mig termini i sobretot, doncs, com evolucionarà, ja tenim dades com evolucionarà pels propers anys, però en aquests criteris jo trobo a faltar que vostè no ha esmentat, a part de les xifres, altres criteris, criteris com l'equilibri entre les diferents zones de la ciutat, equilibri escolar, equilibri també, equitat entre les diferents zones de la ciutat, criteris com la qualitat educativa i la cohesió, que també l'escola com un equipament educatiu, evidentment, però també que irradia en tot el seu entorn, en tot el seu barri, doncs, uns serveis, una manera de fer, que treballa per la cohesió en definitiva. I també els criteris, almenys per nosaltres, no?, una aposta per l'escola pública, perquè sí que l'escola pública és referent d'excel·lència. Per tant, les xifres, sí, d'acord, no?, són les que són, aquí no tenim res a dir, però trobem a faltar criteris polítics, i són sobre criteris polítics, sobre el que aquest Ajuntament, i vostè en concret, doncs, ha de liderar demanant als serveis territorials, a la Generalitat, doncs, una aposta, doncs, per l'educació, per la no reducció de les línies, s'ha dit també i s'ha dit en la proposta de resolució que avui aprovem, mentre s'estan retallant, que una de les conseqüències és l'augment de les ràtios. S'augmenten les ràtios i s'està posant sobre la taula la reducció d'alguna línia. I és el que nosaltres no veiem en absolut coherent. Insisteixo, les famílies estan a l'espera, la comunitat educativa, els professors, els directors, les directores estan a l'espera, i qui ha de manifestar, qui ha de portar lideratge sobre aquesta qüestió és vostè i és l'Ajuntament. Gràcies. També ja aprofito també per posicionar-nos sobre la proposta de resolució, que evidentment és una votació, és afirmativa, doncs, com s'ha demostrat també en la meva intervenció, i que esperem, doncs, que no hàgim, i em sembla que el senyor Safontria ho deia claríssim, és que per què sembla que no és lògic, no? No és de sentit comú que hagin d'aprovar aquí proposta de resolució perquè es presenti la planificació educativa a portes ja d'aquesta prescripció del curs que ve. Moltes gràcies, senyora Prados. Sí, senyor Martínez. Sí, gràcies. Senyor alcalde, simplement per agrair, doncs, la posició final del senyor López i agrair, doncs, que mantingui la seva paraula. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Hi ha alguna intervenció? Sí, senyor Galvany, endavant. Sí, moltes gràcies. Bé, per dir-li a la senyora Calvo que perdrem el lideratge d'aquesta ciutat, el portem des de la regidoria d'ensenyament. Senyor, la senyora Prados. Perdó. Bueno, des d'aquí saludem a la senyora Calvo, que es millori. Bé, senyora Prados, perdoni. Parlàvem del lideratge de la planificació d'aquesta ciutat. Escolti'm, li asseguro que el lideratge l'estem portant, estem al capdavant. Quan es van arribar les notícies aquestes que vostè també han arribat sobre el tancament d'un grup en una escola de Mataró, vàrem estar en contacte amb, bueno, vaig estar en contacte amb el director de serveis territorials i vaig demanar, que això no podia ser, li vaig tornar a mostrar els números que tenim a la nostra ciutat, la planificació escolar que vostè coneix perfectament, i fins i tot li he enviat una carta formal demanant-li de que si en el cas que hagi pres aquesta decisió la reconsideri i no tanqui aquest grup, que nosaltres creiem que si més no per aquest curs és necessari. En el futur, lamentablement,
tot preveu que sí que ho serà, ja saben, vostès també tenen aquestes dades, i de cara al futur sí que és un tema que ens haurem de sentar tots a parlar, a veure cap on haurem d'anar, mesurant, com ho deia vostè, la ciutat en el seu conjunt, mesurant demogràficament pels barris, allà on pot ser més o menys necessari aquests possibles tancaments que tinguin que haver-hi de grups, que per descomptat que ningú volem. En quant a la nova escola de l'Eix Herrer, de Joan Coromines, veritablement també figuren a la planificació escolar, també en els documents que els vaig fer arribar també la teníem present. És un solar que està a disponibilitat de la Generalitat, el que ara, com tots som conscients, la ciutat ha fet un esforç enorme i també l'hem d'agrair a la Generalitat l'esforç que ha fet, perquè davant de la situació pressupostària que hi ha, la ciutat ha aconseguit tirar endavant el Marta Mata. Ara mateix saben que estem en negociacions per tirar endavant l'Angeleta Ferrer, que esperem que en 3 anys com a màxim ja tinguem l'Angeleta Ferrer en l'eix Lepanto Churruca, i això no deixa d'estar, que siguem realistes, que serà molt difícil aconseguir a curt termini ara mateix la Joan Coromines. Ara bé, no defallirem i continuarem insistint que de l'Ajuntament de Mataró contempla aquesta escola a la seva planificació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galbany. Doncs amb això quedaria contestada la pregunta 34 del PSC, però hem de passar a votació aquesta proposta de resolució que ens presentava Iniciativa per Catalunya, que és el punt número 25. Per tant, vots a favor? Seria per unanimitat, quedaria aprovada aquesta proposta. Passem doncs ara al punt número 26 de l'ordre del dia, que és una proposta de resolució que presenta el grup municipal socialista amb Convergència i Unió i el Partit Popular per realitzar un pacte per la cultura a Mataró. Sí, endavant, senyor Pere. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Llegiré la proposta. El context actual de crisi econòmica ha comportat reajustar recursos, repensar polítiques i establir prioritats. Alhora vivim un moment de canvi de cicle, de final d'etapa, i cal obrir noves vies amb nous objectius que tinguin el seu fonament en aquest nou escenari i ens permetin progressar. S'encara aquesta situació complexa i difícil, tenim clar que cal defensar amb fermesa els drets i el benestar aconseguits i amb la voluntat de situar la ciutat en el terreny de les noves oportunitats. És prou conegut que la cultura, tant a nivell de país com a nivell local, és un dels sectors que més està patint els efectes de la crisi. La gravetat i la durada de la crisi, la disminució de la despesa pública, malgrat els esforços que estan fent en nous projectes en l'àmbit cultural, la càrrega impositiva o la disminució de públic són alguns dels elements que afecten el desenvolupament de la cultura a la nostra ciutat com també al nostre país. A Mataró, per exemple, la situació i la manca de disponibilitat econòmica d'altres administracions ha obligat a anul·lar projectes culturals existents o bé estem en plena fase de replanteig d'altres, tot i que no s'ha d'oblidar que també han sorgit noves propostes culturals. La voluntat de superar aquesta situació comporta que la revisió de les polítiques culturals no es pot fer anant peça a peça i amb la mirada d'abans. Ans al contrari, cal fer-ho amb una visió global, amb pensament estratègic i sumant a tots els agents culturals de la ciutat implicats, fent-los partíceps de la diagnosi, de les propostes i dels resultats. A Mataró estem convençuts que la cultura ha de ser una de les prioritats estratègiques de futur. Les dimensions de la cultura ens indiquen la seva importància. És un sector econòmic estratègic que aporta valor afegit i innovació. La seva dimensió social enforteix la cohesió, la identitat i els valors. És l'expressió col·lectiva de les tradicions, costums i sentiments d'un poble. La importància de l'aposta per la creativitat popular com a exercici artístic o de pensament i innovació. O el pes de la cultura com a base indiscutible de l'educació de qualitat per a tothom. Ara més que mai volem que la cultura sigui un element fonamental, no un ornament. Ha de ser un element central, no perifèric. És per tot això que proposem un pacte per la cultura, per defensar que la cultura sigui una prioritat estratègica, per compartir els principis d'una cultura central i fonamental i per iniciar un procés de debat per elaborar un pla estratègic que defineixi els objectius de la cultura de Mataró en els propers anys. Un pacte i un debat que volem obert, que impliqui els agents culturals de la ciutat, creadors, entitats, empreses, institucions, i que estableixi horitzons i objectius que suscitin el màxim consens. Un pacte de ciutat per un nou model cultural per Mataró. És per tot això que els grups signants proposem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, el ple de l'Ajuntament acorda treballar de manera global i estratègica les polítiques culturals per definir un nou model cultural per la ciutat en el marc d'un acord polític per un pacte per la cultura a Mataró. Segon, obrir el pacte per la cultura als agents culturals de la ciutat i fer-los protagonistes. Ha de ser un pacte entre institució i societat civil. Tercer,
El ple acorda que el govern municipal constitueixi una comissió del Pacte per la Cultura en el futur Consell Municipal de Cultura tan aviat com aquest es constitueixi per obrir aquest debat. I quart, el govern municipal cercarà els recursos per posar les bases i donar el suport tècnic necessari al debat per un Pacte per la Cultura i presentarà als grups municipals durant el primer trimestre de l'any una proposta de continguts, actuacions, llibre blanc, pla estratègic i calendari. No obstant això, el ple decidirà. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere. És el torn dels grups. Senyor Safontria. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, lamentablement la cultura acostuma a ser la germaneta pobra de les polítiques institucionals, especialment en temps de crisi. I bé, coincideixo amb el que diu aquí la proposta de resolució. És evident que la ciutat de Mataró necessita un full de ruta, necessita marcar uns horitzons, uns objectius, afegeixo el de redactar un llibre blanc, especialment que sigui doncs, un procés participatiu en què els diferents agents doncs, de la cultura de la ciutat hi puguin participar, aportar doncs, no només quina és la realitat, sinó quins han de ser els plans de futur. Fins aquí d'acord. Jo crec que si això no s'ha fet o no s'ha fet com es mereix la ciutat, doncs s'haurà d'esmenar d'alguna manera. El que ja no entenc gaire és com les formes. No? D'entrada, ens hem dotat d'una estructura organitzativa, entre elles un futur Consell Municipal de Cultura que encara no està convocat, però que espero que tan aviat com sigui possible es convoqui. I el que no entenc és que en aquesta proposta, doncs, alguna cosa que a mi no m'agrada massa que és anar sobrecarregant d'estructures doncs, organitzatives, que sempre es queixem d'aquesta burocràcia que a vegades és molt enrevessada i anar creant com més comissions, a vegades la gent doncs, es despista. I també, per què no dir-ho, fent propostes doncs, així molt genèriques, aquests grans pactes, que sovint serveixen doncs, per fer-se la foto, però que després el que convé és treballar i arremangar-se i tirar endavant. Mirin, com he dit, comparteixo el que avui no tenia clar com quin era el posicionament. Sí que és cert que el senyor Pere m'havia doncs, enviat un correu electrònic, per falta de temps doncs, no ens hem pogut posar en contacte i el que farem serà un sí crític. Un sí perquè la proposta s'entén, doncs, però crític perquè crec que no són les maneres. No crec que necessitem una nova comissió. El que senzillament s'ha de fer és posar a treballar aquest Ajuntament amb temes de cultures, dotar-lo de recursos, tenir clars quins són els objectius culturals de la ciutat i anar per ells, treballar de valent i sobretot obrir l'espai a la participació, perquè la cultura institucional caduca molt ràpid i és la participació qui fa que sigui rica i pugui tirar endavant. Per tant, el senyor López ara reia, sí, evidentment, li copio això del sí crític perquè en aquesta proposta de resolució crec que s'ho mereix. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Abans era un sí molt crític, ha dit. Senyor Martínez. Sí, gràcies, senyor alcalde. Per completar allò que diuen que no hi ha dos sin tres, nosaltres també farem un sí crític i ja posats. Doncs ens agradaria doncs, haver-nos sumat en aquesta proposta de resolució, però aquest reglament orgànic municipal, que a partir d'ara anomenaré Il Castrati, doncs, no ens permetia doncs, afegir-nos i, per tant, no ens queda cap més remei que fer la nostra exposició d'una manera doncs, diferent. No? Prèviament voldria recordar algunes cosetes, no per res, sinó perquè bueno, a vegades la memòria falla i que ara, com que el ple doncs, amb aquest rom castrat, torno a repetir, doncs ens permet tenir més temps per llegir actes. He recuperat una mica l'acte anterior o la meva intervenció en l'últim ple i recordem que en la proposta de resolució que vam presentar sobre Can Xalan, tant el grup municipal que represento com el grup municipal de la CUP, doncs parlàvem, entre altres coses, en la part expositiva d'una oferta cultural que caldria revisar i consensuar amb urgència per tal de no anar d'ensurt en ensurt amb l'excusa de la crisi. Més endavant dèiem que el govern municipal presentarà
a tots els grups del consistori la nova proposta d'activitats del centre en el marc d'una reflexió més àmplia sobre els equipaments culturals de la ciutat. Per tant, nosaltres doncs, ja fèiem referència i és cert que el senyor Pere, doncs, en la seva resposta, doncs, va parlar expressament de presentar el que avui porten a ple, que és tirar endavant aquest pla estratègic per la cultura de la ciutat perquè puguem treballar tots plegats a nivell polític i amb la participació dels creadors de la ciutat i de la societat civil. Clar, dit això, doncs, segurament creiem que ja n'hi havia suficient, fins i tot, perquè no hagués d'engegar doncs, aquest pacte de ciutat un grup des de l'oposició. Pensem, i s'ha dit abans, en relació a la proposta de resolució de la planificació escolar, que cal liderar des del govern, sobretot, processos com el que aquí portem i no des de l'oposició. Perquè, si no, sembla que anant a remolc del que li marca el pas a l'oposició, sembla que aquest govern realment no sé si s'acaba de creure aquest pacte per la cultura. En qualsevol cas, també li haig de dir, senyor Pere, que jo estava molt més a gust amb la proposta de resolució que va presentar vostè o el seu grup en solitari. I veig que l'afegia el Convergència i Unió i el Partit Popular de Catalunya, doncs bé, hi ha algunes coses que bé, grinyolen una miqueta, no? I, per exemple, en el paràgraf 5è, doncs, quan diu que la gravetat i durada de la crisi o la disminució de la despesa pública, doncs, etcètera, etcètera, afegeix, malgrat els esforços que s'estan fent en nous projectes, bé, jo em vull preguntar, no sé de qui és l'esmena, però tinc una lleugera idea de qui podria ser. I en aquest cas, quan estem parlant de malgrat els esforços, doncs malauradament no només no els veig, sinó que el que tenim comprovat és que a Convergència i Unió, per exemple, si és que és la ponent d'aquesta esmena, que espero que sí, doncs s'ha carregat la Mostra de Cinema, s'ha carregat el Festival Shakespeare, s'ha volgut carregar l'Escola Municipal de Música, quasi es carrega a Can Xalant, ja veurem què passa, i darrerament ha ficat la pota fins i tot a la Banya a Tres Roques, no? Per tant, està qüestionant la cultura d'aquesta ciutat o almenys algunes instal·lacions que s'havien doncs, regit doncs, des del tripartit del govern anterior. No? Quan a més es parla de que a Mataró, per exemple, la situació, i això és l'esmena, i la manca de disponibilitat econòmica d'altres administracions ha obligat a anul·lar projectes, bé, de manca de disponibilitat, però jo crec que també hi ha una voluntat pilot política, una voluntat ideològica determinada, que fa que apostin per un tipus de cultura en comptes per una altra. De tota manera, és molt legítim. No qüestiono la seva cultura, però sí qüestiono que sigui simplement per la situació i la manca de disponibilitat econòmica. I com més avall, la proposta de resolució diu que a Mataró estem convençuts que, i aquesta també és un afegitó, senyor Pere, jo estic segur que tant vostès com nosaltres i potser algun altre grup dels aquí presents estem convençuts que la cultura ha de ser una de les prioritats estratègiques de futur. El que no estic tan convençut és que parlem de la mateixa cultura, uns i altres. I per tant, per acabar a parlar de les esmenes, doncs bé, hi ha alguns que pensen que segurament doncs, s'ha de fer més incidència sobre una cultura determinada, que és l'expressió col·lectiva de les tradicions, costums i sentiments d'un poble, amb la qual, evidentment, no tenim res en contra, però sí, aquesta va en detriment d'altra cultura que nosaltres hem defensat i continuarem defensant. I per últim, senyor López, no me'n vull descuidar de vostè, perquè tot i que no sé si ha fet alguna esmena, el que és evident és que el seu partit a nivell estatal doncs, va fer pujar l'IVA del 8 al 21% a cultura precisament, i això doncs, és un greuge important per aquest món i per tant els hi representa doncs, una sotregada important. No? Per tant, bé, cadascú doncs, sap el que fa, el que diu, i com ha dit molt bé el senyor Safont, potser és només per la foto, però en tot cas ens afegirem també perquè ens agrada sortir ben macos i donarem el vistiplau, més que res perquè nosaltres creiem que la cultura doncs, és un bé públic, és un bé universal, al qual tenim tots dret, a la qual hem d'accedir tots amb igualtat de condicions. I ja per últim, per acabar, perquè si no se m'acaba el temps, diu que evidentment quan estem parlant, que això vostè ho va dir, senyor Pere,
en la intervenció del ple anterior, però que misteriosament, suposo que per un lapsus, a la proposta de resolució que va presentar no hi constava. Jo li vaig fer esment doncs, de que havia de contenir aquesta proposta de resolució al pla estratègic, no? I és que un pacte per la cultura, en aquest cas no només seria una expressió de voluntats, però el pla estratègic és, crec, l'instrument indispensable per fer-la efectiva, no? Dit això, doncs, permetim doncs, que votarem favorablement amb aquest sí crític que he anunciat abans. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyora Lora. Bé, anunciar el nostre vot positiu, com ja li vaig comentar fa uns dies al Partit Socialista. Com bé es comentava en intervencions anteriors, doncs jo he vist que és una proposta, bueno, hem vist des del nostre grup, que és una proposta doncs, molt genèrica, una proposta d'intencions, una proposta doncs, en la qual s'insta a crear doncs, una mesa de debat, no?, en aquesta futura, en aquest futur doncs, Consell per la Cultura. I ara que es parlava doncs, de tipus de cultura, no?, jo crec que llavors en aquest Consell de la Cultura doncs, serà el lloc adient en el qual doncs, debatre les cultures per les quals doncs, aposta un partit un altre, no?, perquè sí que en poden ser vàries, no?, com el tipus de cultura doncs, de les arts i les habilitats doncs, intel·lectuals, o per exemple la cultura de les festes populars que ens refermen com a identitat, com a espanyols i catalans que som, que en aquest aspecte Plataforma per Catalunya doncs, sempre ens hi trobaran, quan sigui la cultura per reafirmar doncs, la nostra identitat com a poble català i espanyol que som. Per tant, doncs, nosaltres donarem confiança en aquesta proposta de resolució perquè creiem que és algo bo per la ciutat, encara que és el que he dit sempre, que creiem doncs, que s'han de crear una llista de prioritats. I amb això vull dir que crec que tenim que tenir doncs, molt en compte els diners que hi aboquem en matèria de cultura, perquè com tots sabem doncs, ara hi ha unes prioritats bàsiques que per al nostre entendre doncs, són fer front a l'atur i la protecció social. Només deixar constància d'això. Moltes gràcies, senyora Lora. Senyor López. Molt breument, perquè com a donant suport hauria de callar, però jo crec que hi ha un parell de coses que s'han de dir. Celebro el que acaba de dir la senyora Lora, perquè precisament la meva aportació a la proposta que ens feia el senyor Pere anava precisament encaminada aquí, de que entenguéssim la cultura com una qüestió àmplia, com una qüestió potent, no com a senyors que reclamen, senyor Martínez, alguns dels defensors d'aquesta no pujada de l'IVA, que tributen a Miami i que es manifesten amb una part del seu partit a Madrid demanant que no es pugi l'IVA de la cultura perquè és molt important. Estem parlant de cultura de Mataró, estem parlant d'un pla estratègic per Mataró, d'una millora de la cultura a la ciutat, i jo crec que ens hem de centrar en això. De tota manera, i malgrat aquesta d'això, sí que els hagués fet una intervenció. Consti que en aquell castrati que deia el senyor Martínez, si tots haguéssim donat per unanimitat suport en aquesta proposta de resolució, no hagués comptat com a una, i per tant haguéssim pogut presentar una altra. Per tant, ens hem de posar les piles i tenir això present. Moltes gràcies, senyor López, per la seva apreciació. Senyor Fernández. Sí, també breument, perquè el grup municipal de Convergència i Unió, en aquest cas, també és proponent de la proposta, i com deia el senyor López, com a proponents potser no hauríem d'intervenir, però crec que sí que hi ha coses a dir. No només no hauria comptat si fos de tots els grups, sinó que a més res impedeix als grups que no són proponents fer esmenes també perquè així votar la proposta. Per tant, no sé, jo sé les esmenes que he fet jo, no sé les que no he fet jo aquí, jo en nom del meu grup, evidentment. Les altres no sé qui les ha fet, però per la intervenció del senyor Martínez adivino que ell no n'ha fet cap. I repeteixo, sense ser proponent, per anar entrenint el nou de Roma, també se'n poden fer. En tot cas, el nostre grup donarà suport a aquesta proposta perquè va en la línia del nostre pla de mandat i del PAM que vostès tenen fa ja molts dies i setmanes l'esborrany, que suposo que s'han llegit. Per tant, aquí entraria amb allò del lideratge o no el lideratge, vull dir, va exactament en aquesta línia. Teníem un govern que els hi parla porta anys aquí i estava acostumat a que moltes vegades les propostes que anaven a línia del que feia el govern es deien no perquè ja ho estem fent.
Doncs miri, aquest grup diu sí perquè és el que hem proposat de fer nosaltres també i que a més hem parlat amb el senyor Ivan Pera moltes vegades i que en l'acord per l'aprovació del pressupost del 2012 ja sortia i si no hem pogut fer és per manca de recursos. Per tant, anem en una mateixa línia, la mantenim i així volem seguir. No, no, el senyor Safontria, bé, si una de les menes que hem fet nosaltres és que es facin el sí del nou Consell Municipal de Cultura precisament per evitar aquesta creació i de més comissions, i el grup municipal socialista doncs, ens ho ha acceptat, cosa que li agraïm, que hagi acceptat aquesta com altres esmenes que sincerament creiem que milloren en part, petit o gran, la proposta inicial. I no entraré a parlar de quins projectes nous hi ha ni quins s'han deixat de fer perquè no acabaríem mai, però esclar, el Shakespeare, tot i, aviat ja farà 2 anys i els números del Shakespeare els podríem tornar a repetir. Tots sabem doncs, que hagués sigut la causa d'un dèficit important en aquell moment de l'IMAC, o tots vam poder veure doncs, un festival d'orgue aquest any que considerem que es pot consolidar i durar molts anys, o les activitats a Torre Llauder aprofitant doncs, la seva obertura amb motiu del 50 aniversari, que també creiem que durant anys poden funcionar i que a més poden servir de promoció de la ciutat. I em podria anar dient, però tampoc crec que es tracti de dir o més o l'altre menys. Vull dir, en tot cas, la proposta potser és generalista, però per generalista permet crear debat i permet que tots en puguem parlar en aquest futur Consell de Cultura. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Hi ha alguna intervenció, senyor Pere? Sí? Endavant. Sí, només dues cosetes. Apuntar que aquest no és un text reivindicatiu, evidentment, i volgudament no és un text reivindicatiu. Si fos reivindicatiu, podríem parlar de moltes coses i aquí un servidor n'ha parlat de moltes i ha estat reivindicatiu en moltes, per exemple, el Shakespeare. Però és un text que el que busca és un consens bàsic per aconseguir, malgrat les diferències i malgrat les visions diferents, una unitat d'acció per la cultura, que és una d'aquestes coses que tant estem dient tots que necessitem una unitat d'acció. Per tant, aquest text el que busca és un punt de partida, uns principis, per tenir aquesta unitat d'acció i començar un debat en el qual allà sí que tots hem de portar les nostres visions i fer sentir les nostres veus i negociar i buscar el punt comú. I no oblidem, i torno a repetir, i em sembla que tots així ho tenim molt clar, que ha de ser un debat amb la societat civil, que són els que han de ser realment protagonistes, els agents culturals. I només un cop dit això, doncs, evidentment agrair als grups doncs, precisament això. Primer, el seu sí crític, en cultura no podia ser d'una altra manera, el sí ha de ser crític, l'esperit en cultura ha de ser un esperit crític i lliure, i també agrair evidentment les sessions que tothom ha fet perquè poguéssim anar doncs, a aquest text d'unitat d'acció. I doncs que ens ha de portar aquest debat que ens ha de, com es deia, ens ha de marcar el rumb i uns nous objectius i un nou model de cultura per la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere. Doncs ho deixem aquí. Vots a favor d'aquest punt? Doncs seria per unanimitat. Queda aprovat. Ara tocaria el punt número 27 que tenien vostès a l'ordre del dia, que era una proposta de resolució que presentava el grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular per la creació del mapa sanitari a la ciutat de Mataró, però degut doncs, a l'aplicació del nou ROM, igual que ha passat a la declaració institucional que havien presentat doncs, Convergència i Unió, la CUP i Iniciativa per Catalunya en relació a la declaració de sobirania al Parlament de Catalunya, doncs, queden sobre la taula per al proper ple. Passem doncs, a precs i preguntes. Sí, senyor Fesolatina. Sí, no, només una apreciació. Es deixa sobre la taula no pel ROM, sinó perquè la CUP cedeix a la petició d'altres grups de l'oposició per deixar-la sobre la taula, perquè el ROM entenem que no impedeix que avui es pogués discutir aquest punt. Gràcies. Senyor Safontria, estem d'acord, excepte el que vostè diu, però de la mateixa manera que l'altra declaració també hi va quedar i per tant és per una qüestió d'equilibri i així hi hem quedat. Passem a precs i preguntes. El 28 és la pregunta que presenta el grup municipal del Partit Popular de Catalunya sobre la Facultat de Nàutica de Barcelona. Sí, senyor Calzada, endavant. Sí, res, senyor alcalde. Segons hem pogut saber pels mitjans de comunicació, la UPC, de la qual depèn l'esmentada Facultat de Nàutica de Barcelona, es troba immersa en un procés de reestructuració organitzativa i de viabilitat que s'ha de culminar el juliol d'aquest any.
Segons informen també aquests mitjans de comunicació, una de les opcions d'aquest pla de viabilitat és la venda de l'edifici que alberga la Facultat de Nàutica de Barcelona al Pla de Palau. Aquesta venda solucionaria, pel que sembla, dos problemes, un econòmic i l'altre millorar les instal·lacions que han quedat petites i sense els espais necessaris per desenvolupar correctament les activitats docents de la facultat. Pel que també hem pogut saber, l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú ja ha fet gestions per tal d'atraure cap a la seva localitat aquesta facultat. Des del nostre grup municipal pensem que dintre dels treballs de desenvolupament del sector nàutic a la nostra ciutat seria molt interessant que aquesta facultat recalés a Mataró, per tot el que això podria significar en molts aspectes. Primer, perquè és l'única escola de nàutica de la Mediterrània, perquè té a prop de 650 alumnes i pensem que això seria un pol d'atracció també econòmica per la ciutat i perquè evidentment té un reconegut i guanyat prestigi. Davant d'aquesta possibilitat de canvi de la seu de la Facultat de Nàutica, volem saber si el govern municipal està fent alguna cosa al respecte per tal de que Mataró sigui la nova seu de la Facultat de Nàutica. I és també per aquest motiu que presentem les següents preguntes. 1. Té intenció el govern municipal de demanar per Mataró la ubicació de la Facultat de Nàutica de Barcelona en el cas de que aquesta marxi de la seva ubicació actual, tal com semblaria oportú per fer les oportunitats que això pot generar per la ciutat. 2. Ha realitzat l'Ajuntament de Mataró alguna gestió per tal que la Facultat de Nàutica recali a la ciutat en cas de que la UPC decideixi el juliol del 2013 un canvi d'ubicació de la mateixa? I per últim, si ens pot informar el govern municipal de quines han estat aquestes gestions. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Calzada. Senyor Rei. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs sí, efectivament, dintre del pla Mataró Marítim i una de les prioritats d'aquest govern i del consistori, diria jo, que és aprofitar millor les oportunitats del mar, quan vam saber d'aquesta oportunitat ens vàrem posar en contacte amb el rector de la UPC i també amb la Direcció General d'Universitats, però d'una forma discreta, perquè com entendran amb la situació que té la Universitat Politècnica i havent tingut la pressió com té de Vilanova per altres raons, doncs vam considerar més adient fer-ho així i així ho seguim fent. Si hi ha una oportunitat que sembla que finalment sí que es mouran, però no queda clar si marxaran o no de Barcelona, nosaltres estarem amatents a intentar aprofitar-la sense cap dubte. Moltes gràcies, senyor Rei. Passem al següent punt de l'hora del dia, que és el 29, una pregunta que presenta el grup municipal del Partit Popular de Catalunya sobre el nombre de delictes a la ciutat durant les passades festes de Nadal. Endavant, senyor Fernández. Moltes gràcies, senyor alcalde. Tenim constància de que durant les setmanes prèvies al Nadal i al mateix Nadal es van produir diversos robatoris a l'interior de domicilis a la nostra ciutat. En concret, tenim notícies de que aquests delictes es van perpetrar a Cirera i a les Sureres. De la mateixa manera, ens ha arribat que el cap de setmana de Reis va ser especialment dur pel que fa a l'activitat delictiva a diferents indrets de la ciutat, amb desenes de robatoris a vehicles i d'altres incidències. Ens sembla que, de confirmar-se les sospites que tenim sobre aquests fets, que són només aquells dels que tenim notícies i ens han arribat, la situació no és gens positiva. De fet, sobre el tema, l'única informació que tenim és que s'ha produït via mitjans de comunicació local per la detenció de tres individus que van ser enxampats quan robaven una casa. Per tot el que hem exposat anteriorment, voldríem conèixer amb exactitud les dades delictives denunciats i no de les que té constància l'Ajuntament de Mataró i també si s'està portant a terme algun dispositiu, no cal especificar quin, per tal de posar fre a aquesta situació. Per la qual cosa presentem les següents preguntes. Quants delictes i de quin tipus s'han denunciat a Mataró durant el desembre de 2012 i, si fos possible, la primera setmana de gener del
de la indefecció de l'Associació de Veïns de Cerdanyola, formulem la següent pregunta. Quins són els motius pels que el govern municipal no ha contestat aquesta sol·licitud en temps i forma? I formulem el següent prec. El govern municipal atendrà i farà arribar el requeriment dels documents per escrit amb celeritat i urgència a l'Associació de Veïns de Cerdanyola el més aviat possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Siller. En aquest punt, doncs, de l'ordre del dia també teníem demanada, ja la tenim aquí davant, una paraula de l'Associació de Veïns de Cerdanyola, de la senyora Constanza Rodríguez, doncs, que ens adreçarà. Endavant. Hola, buenas noches. Ante todo decirle que tocábamos el punto 25 y el 32. Lo que pasa es que, bueno, decidimos solamente hacer una intervención, ¿vale? Andaban. Gracias. Señor alcalde, señores concejales y concejalas, buenas noches a todos. La Asociación de Vecinos del Barrio de Cerdanyola se ve obligada a intervenir en este pleno municipal debido a la falta de respuesta a nuestros numerosos escritos dirigidos al Gobierno local, en demanda de información sobre diversas materias. Hoy nos centraremos en la situación de la enseñanza en el barrio de Cerdanyola. En las dos instancias registradas los días 20 de marzo y 23 de octubre del año pasado, mostrábamos nuestra preocupación por la cuestión educativa, relativa a la escolarización de más de 100 niños que deben asistir a escuelas de fuera de nuestro barrio. También solicitamos saber qué iba a pasar con los solares destinados en su momento a la construcción de nuevas guarderías infantiles. Nos referimos, en primer lugar, a los terrenos situados en la calle Maragall, dentro del recinto de los Salesianos, donde estaba previsto construir la guardería Molí de Ben. Y, en segundo lugar, al solar que ocupaba el antiguo parque de bomberos, en el paseo de Ramón Berenguer, donde se había proyectado construir otra guardería infantil, destinada a sustituir a la actualmente llamada Cerdanyola, además de la ampliación de la escuela de adultos El Turunyé. Estos proyectos están recogidos en el Programa de Actuación Municipal 2012, concretamente en la acción número 6.2.1.5. Vuelvo a repetir, 6.2.1.5. El silencio administrativo como respuesta del Gobierno municipal a nuestras solicitudes ha obligado a la Asociación de Vecinos de Cerdanyola a tomar la decisión de pedir el amparo del Defensor del Ciudadano. Esta falta de atención que practica la Administración local hacia las entidades demuestra asimismo una escasa transparencia informativa que se está generalizando a todos los niveles de la gestión municipal, dificultando con ello la labor de los representantes de las entidades en los consejos de participación ciudadana. No basta con dar información a través de la página web, cuando ya se han decidido las cosas. Las asociaciones comprometidas con los intereses vecinales necesitamos conocer los propósitos del Gobierno local con anticipación para poder debatirlo y presentar alternativas. Recientemente hemos tenido conocimiento de la existencia de un documento estratégico en materia de educación, donde se establecen los criterios para la planificación educativa de Mataró hasta el año 2020. Pues bien, queremos enterarnos cuáles son esos criterios en los que hace referencia al barrio de Cerdanyola. Queremos saber los datos de las previsiones demográficas y su influencia en las futuras necesidades educativas de nuestro barrio. Y también cómo van a quedar las guarderías proyectadas en su momento. Si se va a cumplir lo previsto en el PAN 2012 o no. Queremos saber por qué los niños de nuestro barrio tienen que ir a recibir la enseñanza a colegios alejados de su domicilio. Todo eso debe ser público y transparente. Emplazo al concejal de Educación a que venga a nuestra asociación y nos lo explique, a la asociación y a los vecinos del barrio de Cerdanyola. Muchas gracias a todos. Moltes gràcies, senyora Constanza Rodríguez. Passem a contestar, doncs, aquesta pregunta, senyor Fernández. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, pel que fa a la pregunta, el senyor Siller fa una pregunta i un prec. De fet, pel que fa a la pregunta, no hi ha cap motiu per no contestar les sol·licituds que fa l'Associació de Veïns de Cerdanyola com qualsevol altra associació.
vam tenir ocasió de comentar-ho ell i jo, hem buscat en l'últim trimestre 2012 tots els escrits entrats per l'Associació de Veïns de Cerdanyola. Li he de dir que, segons la informació que els serveis municipals m'han fet arribar, han estat tots contestats, si bé és cert que alguns escrits per les seves característiques i la seva complexitat no han estat respostes per escrit, sinó a través d'una trobada amb membres de l'Associació de Veïns de Cerdanyola, on se'ls ha lliurat la documentació, on s'ha donat tota mena d'explicacions, però d'això n'hi ha documentació, es pot acreditar. Sí que és veritat que hem trobat una sol·licitud referent a aquest últim trimestre de l'any 2012, una que fa el que demana és informació sobre l'equipament de Torre Palauet, que aquesta encara a hores d'ara no li puc dir quins han estat els motius perquè no va ser contestada en el seu dia, però en tot cas, en compliment del prec que vostè formula, ja s'està treballant per fer-ho i la setmana que ve doncs, serà resposta com cal. Tot i així, vostè ho sap, n'és coneixedor perquè és membre del Consell Territorial de Cerdanyola, algunes coses de les que allà es pregunten van ser respostes amb una visita que el Consell Territorial va fer a l'equipament. Però en tot cas, això és de més a més. Això no treu que l'escrit s'hagi de respondre i així ho farem amb la màxima celeritat com vostè demana. I a més, els demano disculpes pel fet aquest, que ens hagi quedat aquesta sense respondre. De tota manera, jo he anotat dos documents que la senyora Constança Rodríguez ha citat perquè en la relació que jo tinc no hi són i, evidentment, si ella els ha citat és perquè van ser entrats, per tant, haurem de buscar el motiu i també estic segur, estic convençut que el regidor d'ensenyament no tindrà cap inconvenient en respondre'ls. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Passem al següent punt, el 33, una pregunta que presenta el grup municipal socialista sobre el programa Junts per l'Esport. Senyor Pere. Sí, bona nit, sí, moltes gràcies, bona nit un altre cop. Bé, és una pregunta que fem, que en el seu moment també ja la vam fer, sobre com està funcionant el programa Junts per l'Esport i en general els programes d'esponsorització que havíem planejat. Més que res, doncs, sabem la situació econòmica dels clubs i la necessitat que des dels ajuntaments s'ajudi els clubs a buscar esponsorització. I veient doncs, que tant el programa Junts per l'Esport doncs, no sembla que tingui la visualització que ha de tenir la ciutat i tampoc no ens arriba, el que ens arriba per part dels clubs és que, doncs, que sembla ser doncs, que no s'està treballant aquest tema. Per tot això formulem les preguntes següents. Quina valoració fa del funcionament de la campanya Junts per l'Esport a Mataró durant l'any 2012? Quins resultats han obtingut els clubs? Com avaluen els clubs el funcionament de la campanya? I quins objectius concrets tenen per l'any 2013? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere. Senyor Galbany. Sí, molt bona tarda un altre cop. Responent ja directament a les preguntes, quina valoració fa de funcionament... Hola, encara funciona. Bé, quina valoració fa del funcionament de la campanya Junts per l'Esport durant l'any 2012? Bé, la valoració que fem des de la regidoria d'Esports és que és una campanya que es va iniciar el 2011, que durant el 2012 hem vist com s'ha consolidat, però que cal revisar des del punt de vista de l'efectivitat i de l'interès que té pels clubs i el cost econòmic que també té per l'Ajuntament. És per aquest motiu que en el PAM 2013, en el punt 7.3.4.1, diem d'impulsar una segona fase de Junts per l'Esport de Mataró reconsiderant els clubs, patrocinadors i criteris per formar-ne part ampliant-la si cal. És a dir, cal evolucionar, cal adaptar-nos a l'entorn econòmic actual per tal d'aconseguir l'objectiu de beneficiar al màxim l'esport i els clubs de la nostra ciutat. Veritablement, no sóc jo, no? Bé, veritablement la situació econòmica, com vostè bé diu, està fent que l'idiosincràsia de l'esport de la ciutat també es modifiqui una mica i això fa que hem d'estar atents i adaptar el Pla Junts de l'Esport a la realitat que tenim ara. Hem de, per exemple, valorar quina importància té un patrocinador que aporta una quantitat que potser ens pot semblar molt minsa, però que veritablement està fent un esforç molt gran en comparat amb un altre patrocinador doncs, que fa aportacions més grans. Tot això ho hem de debatre i per això el sentit aquest del punt aquest del PAM que li comentava. El punt 2, quins resultats s'han obtingut els clubs? Si és aquest punt? Sí. Sí.
Com avaluen els clubs el funcionament de la campanya? Bé, els resultats de la campanya han continuat servint per visualitzar a través de MU Televisió i els plafons de les instal·lacions de les diferents instal·lacions esportives l'activitat dels clubs i l'imatge dels seus patrocinadors. Ha estat un instrument que com a mínim ha servit per mantenir els mateixos patrocinadors, excepte Caixa Laietana, que tots hem de lamentar la situació, i en alguns casos augmentar-los en algun nou patrocinador, com va ser destacat recentment doncs, l'Aliança, o rebre noves aportacions d'esponsoritzacions esporàdiques d'empreses com ara Meteoropark, que darrerament doncs, ja està molt agraït de l'esforç que està fent Meteoropark per l'esport de la nostra ciutat. També hi ha interès per algun nou club per entrar-hi. És per això que hem de valorar la forma de mesurar, com li deia abans, segon el punt aquest d'impulsar la segona fase per retocar alguns aspectes. El tercer punt, de quins objectius concrets tenen per l'any 2013? Bé, l'objectiu concret és aquest que li escric al PAM i que ja hem explicat, que és el d'impulsar la nova fase de Junts per l'Esport a Mataró, reconsiderant doncs, això, clubs, patrocinadors i criteris per formar-ne part i sobretot amb la idea de poder-ho ampliar si cal. I com vostè sap, la dificultat per trobar finançament és molt gran i per tant li asseguro que no defallirem per estar al cantó de l'esport de la ciutat i per anar cercant noves alternatives. Tenim algun projecte ara mateix negociant i esperem que ben aviat puguem fer una nova aportació en aquest programa. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galvany. Senyor Pere. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, és només un parell de coses. Quan vostè diu que el 2012 el programa s'ha consolidat, suposo que vol dir que és el que li agradaria, que s'hagués consolidat, perquè quan reviso l'evolució i l'avaluació que fan vostès del PAM 2012, del programa Junts per l'Esport, el 7.3.4, no diu res, només surt el títol, la proposta, no hi ha cap valoració, no hi ha cap avaluació i tampoc no hi ha cap explicació. I en el programa 7.3.5, el desenvolupar el pla d'esponsorització de l'esport de Mataró, que era la proposta aquella, que era força interessant, de la targeta Visa, aquí diu que està al 0% i que per tant no està iniciat per problemes tècnics, es trasllada al proper any. Jo ja veig que s'ha de revisar, però és clar, en el PAM del proper any ens trobem que hi ha una segona fase i si l'any que ve ens trobem en aquesta situació, suposo que en el PAM de l'altre any ens trobem que s'ha d'iniciar una tercera fase i de fase en fase fins a la dimensió desconeguda. Però de totes maneres, recalco i sense la brometa, és un tema urgent, és un tema prioritari i s'ha de posar imaginació i s'ha de buscar la manera de poder tirar això endavant. Altres entitats ho estan fent, tothom està buscant noves vies, altres entitats ho estan aconseguint i aquí evidentment no ens podem quedar enrere amb això perquè podem deixar els clubs molt despenjats. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere. Senyor Galvany. Sí. Hola. Sí, bé, hi estem al darrere, no estem defallint. Diria que el que tenim entre mans, ho vaig comentar amb el conseller rector d'Esports, però per no adelantar res i més no en públic, ja ho anirem avançant allà, però li asseguro que ja estem treballant i de ben segur l'esport de la ciutat se'n sortirà beneficiat. En quant al punt 7.3.5 respecte a la targeta aquesta, diguéssim una visa que ha de fer com un descompte d'esport, aquí ja estem treballant. Això depèn d'una empresa que és qui ens ofereix aquest projecte, que ens sembla un projecte interessant per la ciutat, que pot portar doncs, un record de diners a molts clubs que es pot ajudar. El problema és que aquesta empresa nosaltres li demanem que compleixi unes condicions per assegurar en els portadors de la ciutat que no sortiran malparats de pensar que estan fent un estalvi quan bé sabia que pot passar. No? Llavors tot això està evolucionant, ens diuen que ens fan dintre de poc una oferta que anirà cap on nosaltres els estàvem demanant que es fes, esperem que sigui així, però en tot cas ja dic que estem treballant en algun altre projecte i en tot cas li asseguro que no defallim i estem amatents per qualsevol oportunitat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galvany. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas seria el 35, perquè el 34 ja està fet, que és una pregunta que presenta el municipal socialista sobre l'acompliment de la proposta de resolució aprovada al ple ordinari del desembre de 2012 sobre la Caixa Laietana. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde, molt bona nit a tothom. Senzillament i molt ràpidament, no llegiré tota la pregunta, sinó que aniré a aquells temes, a aquells punts que són més significatius. El passat ple ordinari del mes de desembre de l'any passat, els grups municipals socialista, de Convergència, del Partit Popular, d'Iniciativa Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, van presentar una proposta de resolució per tal que no es reduís l'aportació de l'obra social Caixa de Laietana a la nostra ciutat i perquè l'aportació de la indemnització anunciada degut a la dimissió del seu president
han és destinada a crear un fons per a pal·liar les circumstàncies de penúria en les que es troben algunes de les persones afectades pels productes financers ofertats per l'antiga entitat financera que va ser aprovada. La pregunta és molt fàcil, molt curta, molt concreta. Què ha fet l'alcalde al respecte? Moltes gràcies, senyor Barón. Senyor Fernández. Sí, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, i en complement de la proposta aprovada, es va donar trasllat del seu text íntegre a la Generalitat de Catalunya, a la Caixa Laietana i a la Fundació Caixa Laietana. Però l'actuació d'aquest Ajuntament no s'ha limitat només a això, sinó que l'alcaldia es va adreçar per escrit al president executiu de Bankia comunicant la inquietud de l'Ajuntament de Mataró per la conservació de l'obra social de Caixa Laietana i sol·licitant-li una entrevista. En concret, en l'escrit es comunicava textualment el següent. És cert que la situació actual de l'entitat financera que vostè presideix, de la qual forma part Caixa Laietana, està provocant als ciutadans i ciutadanes de Mataró unes incerteses i inquietuds no només pel futur de l'entitat en si, sinó per la important obra social que la Fundació Caixa Laietana ha fet històricament en aquesta ciutat i a la comarca, amb un arrelament social en moltes ocasions exemplar. Aquesta tasca, sens dubte, avui es veu amenaçada seriosament. Per aquest motiu, i perquè crec d'especial interès manifestar la preocupació existent i la necessitat de garantir la continuïtat de l'obra social de Caixa Laietana, li sol·licito una entrevista per tractar personalment aquests aspectes i oferir el suport de l'Ajuntament de Mataró per tal de col·laborar en la mesura del possible per assegurar la supervivència i viabilitat futura de la Fundació. Així mateix, aquest Ajuntament i personalment el seu alcalde ha participat activament en la definició del procés de transformació de la Fundació Caixa Laietana en una fundació especial, en vetllar pel compliment dels seus estatuts i per assegurar-se la seva funció social. Així, s'han mantingut reiterats contactes amb la Conselleria d'Economia i Coneixement de la Generalitat, amb els representants de l'Ajuntament de Mataró, a l'Assemblea General de Caixa Laietana i amb els actuals responsables de Bankia a Catalunya. A nivell del Congrés de Diputats, l'alcalde personalment ha traslladat la preocupació i les necessitats de la ciutat respecte a la nova fundació a diferents diputats catalans, amb el prec que vetllessin també perquè aquest procés contribuís a reforçar el paper social de la fundació i la seva vinculació a la ciutat i al Maresme i la conservació del patrimoni de l'entitat. Però la tasca d'aquest Ajuntament no s'acaba aquí, sinó que va molt més enllà del mandat de la proposta que es va aprovar en el plenari. El compromís de vetllar per la continuïtat de l'obra social i pel patrimoni de la Fundació han de continuar no només durant aquest procés de transformació, sinó que també posteriorment, perquè aquesta és una de les prioritats del govern, tal com el propi alcalde reiteradament en aquest ple, però també en els mitjans de comunicació i en diferents actes públics, no s'ha cansat d'explicar amb paraules clares i entenedores per a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Barón. Sí, molt ràpidament, senyor alcalde, veig que per no és la primera vegada tampoc que li adreço una paraula, una pregunta personalment i em contesta el primer tinent d'alcalde. Vostès decideixen qui contesta, lògicament només ho constato, ni tan sols ho critico. En tot cas, com que el senyor Fernández fa referència a les cartes que s'han enviat a diputats, ens agradaria saber a quins diputats. Entenc que ara potser aquesta informació no la disposen, però ens agradaria saber a quins diputats i de quins grups polítics són aquests diputats, donat que aquesta va ser una proposta aprovada per un grapat important, no recordo si per unanimitat de tot el ple de l'Ajuntament, i per tant els altres partits també tenim diputats a Madrid. També tenim diputats a Madrid. En tot cas, li faré aquesta pregunta per escrit si no li té inconvenient. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Barón. Passem, doncs, el següent punt de l'ordre del dia, que seria la 36, que és una pregunta que presenta el municipal socialista sobre l'abandonament dels Consells Municipals de Participació per part de la Federació d'Associacions de Veïns de Mataró. Sí, senyor Fernández. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Aquest grup municipal ha tingut coneixement pels part dels propis afectats i pels mitjans de comunicació de l'abandonament del conjunt dels Consells Municipals per part de la Federació d'Associacions de Veïns de Mataró, l'entitat que té des de sempre com a gran prioritat la participació ciutadana i els processos oberts de presa de decisions compartides amb els governs corresponents. Des del grup municipal socialista pensem que aquesta baixa és més que significativa, alhora que treu a la llum que alguna cosa no està funcionant políticament a nivell de participació ciutadana, quan l'entitat que és el màxim exponent en la matèria, amb aquella amb la qual hauria d'haver, com així ha estat històricament, una relació preeminent en aquests temes, se senti menys tinguda per segona vegada en mesos i decideix abandonar els Consells de Participació.
En els darrers 6 anys, la coalició que composa l'actual govern de la ciutat coincidien repetidament amb aquella que ho van fer a l'anterior mandat, en què la participació d'una entitat com la Federació d'Associacions de Veïns de Mataró, entitat de segon grau que engloba les 14 associacions de veïns dels barris de la nostra ciutat, era primordial per la seva feina transversal i per ser autèntics referents als seus, en la majoria dels casos, al seu territori. I coincidíem en que, a més, la participació quedava molt coixa si ells no hi participaven. Imaginem que aquesta coincidència amb l'actual govern encara hi és. Per això fem, per ser contestades al següent ple, les següents preguntes. Quina valoració política ha fet el govern municipal de l'abandonament de la Federació d'Associacions de Veïns dels processos participatius i, més concretament, dels consells de participació? Quina valoració fa ara el govern de l'absència anunciada de la FAP dels consells? Seran aquests iguals o valuosos o en seran menys, ara? Quines mesures es prendran perquè no es torni a produir un fracàs tan lamentable quan, després d'un any de feina, no hi volen participar aquells que tenen la participació com a gran prioritat? I, tercera, per quina raó pensa el govern que els problemes amb les entitats i les queixes pels processos participatius s'han succeït i incrementat des de l'inici del mandat? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández Báez. Senyor Fernández Uller. Sí, gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Bé, compartim el mateix que compartíem, senyor Fernández. La preocupació hi és, creiem que la participació de la Federació d'Associació de Veïns en els diferents consells municipals, siguin sectorials o territorials, és indispensable. Són un element transversal, com moltes vegades hem dit, i és fonamental la seva participació. Per tant, no deixa de preocupar-nos aquesta situació. Ara bé, vostè sap que hi va haver una reunió mitja setmana passada, suposo que, com jo, vostè va poder parlar per telèfon amb diferents persones del moviment veïnal, entre ells el president de la federació, però el comunicat oficialment no el vam rebre fins ahir mateix, dia 6, a quarts d'11 del matí. Per tant, ahir mateix ens vam posar en contacte amb el president de la federació per avançar la trobada mensual que mantenim, perquè més enllà de la seva participació en els consells municipals tenim trobades periòdiques establertes precisament perquè els donem aquest valor especial. De moment segur que l'avançarem, però no tant com nosaltres voldríem, perquè en aquest moment el president de la federació és fora de viatge i nosaltres volíem fer-ho demà mateix, no serà possible segurament fins la setmana que ve, però en tot cas la trobada pel dia 18 segur que l'avançarem amb la mesura del possible per poder parlar amb ells de quins són els motius exactament que han fet que prenguessin aquesta decisió. Per altra banda, avui mateix hem convocat també perquè és l'òrgan de què ens hem dotat per fer revisió per anar validant tota la revisió del model participatiu, hem convocat la comissió de seguiment també per tal de valorar en el si d'aquesta comissió entre tots, els grups municipals hi tenen representació, però també hi té representació la pròpia Federació d'Associacions de Veïns i els membres elegits pel Consell de Ciutat, doncs per fer aquestes valoracions que vostè ens demana aquí, que per altra banda permeti'm que quan parla d'entitats, com que entenc que és més general i es refereix a més entitats que les associacions de veïns o la Federació d'Associacions de Veïns, permetin que li demani que ens doni una mica de temps per aplicar doncs, els nous reglaments, atès que es van aprovar fa molt poc i el calendari vostè en disposa i sap doncs, que ara hi ha d'haver un procés. Avui mateix hem aprovat doncs, aquest reglament de registre ciutadà. Llavors, per l'abril, ara encara es reuniran els consells que ja existien, per l'abril constituirem els nous i en el propi procés ens vam fixar doncs, que al cap d'un any faríem revisió d'aquest funcionament. Per tant, jo crec que ara és aviat i qualsevol valoració que féssim, més enllà de la situació general de les entitats,
seria sobre un model que és el que hem deixat entre tots, perquè ha donat servei durant anys, jo mateix ho he reconegut, però calia fer aquest pas endavant i per tant aquesta reflexió i aquesta valoració hem d'esperar una mica a fer-la. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández Oller. Senyor Fernández Báez, endavant. A la part expositiva ja li posem, que no posem les dates, però ja n'hi havia un coneixement, no sé si oficial o no, però a través dels mitjans de comunicació vam saber nosaltres d'un primer abandonament dels consells a finals del novembre. Si des de finals del novembre, que encara estàvem en el procés de canvi, vostès no han trobat encara la fórmula per fer-los participar, davant de la importància que veig que compartim, veig que encara compartim, doncs pensem que nosaltres, per nostre, pensem que alguna cosa a nivell polític ha fallat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández Báez, senyor Fernández Oller. Bé, jo, aquesta última intervenció no podem comentar després, si el temps ara no ens ho permet, exactament a què refereix, però jo li llegiré només un tros de l'acte de la darrera sessió del Consell Territorial de Cerdanyola, en què hi ha el membre que més va intervenir per part de la Federació d'Associacions de Veïns en la comissió de seguiment i que a més és membre bé en representació de l'Associació de Veïns de Cerdanyola, en què diu que com a representant de la federació en aquesta comissió ratifica que el text final debatut i consensuat en el marc de la comissió de seguiment ha estat aprovat pel ple municipal sense modificacions i afegeix que la comissió ha funcionat molt bé i que personalment està força satisfet de la feina feta. Per tant, jo respecto plenament el debat posterior amb altres membres de la federació que els hagi portat a prendre aquesta decisió i d'això és el que vull parlar amb ells, però evidentment, en tot cas, l'opinió no deu ser unànim i això, aquesta reunió del Consell Territorial va tenir lloc el dia 12 de desembre. Senyor Fernández, està a punt d'esgotar el temps. Bé, doncs aquí acabo. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 37... concretament, que és una pregunta que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa sobre la convocatòria de vaga general, per part dels treballadors de l'empresa FCC Societat Anònima Mataró, encarregada del servei de neteja i recollida de la brossa a la nostra ciutat. Senyor Martínez. Sí, gràcies, senyor alcalde. Aquest 1 de febrer, el Comitè d'Empresa de Fomento de Construcciones y Contratas S.A. Mataró, empresa encarregada del servei de neteja viària i recollida de residus a la nostra ciutat, ha convocat una vaga indefinida que està previst que comenci el 14 de febrer de 2013 a les 22 hores. Aquesta convocatòria de vaga va dirigida a 125 treballadors i treballadores aproximadament. Els motius que esgrimeix el comitè d'empresa per convocar la vaga són l'incompliment del conveni col·lectiu vigent, així com l'acord de mediació davant del Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya i l'estabilitat de l'ocupació. El comitè demana que es compleixi el conveni col·lectiu i ja ha fet arribar la convocatòria de vaga al Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya. Fomento de Construcciones y Contratas S.A. Mataró és l'empresa encarregada del servei de neteja viària i recollida de residus a la nostra ciutat. La convocatòria d'una vaga en aquesta empresa pot ocasionar una situació d'excepcional alarma a la nostra ciutat, amb una eventual no recollida de brossa als nostres carrers. Fomento de Construcciones y Contratas S.A. Mataró acusa directament l'actual govern municipal de no reconèixer el conveni col·lectiu signat per als anys 2008-2011 ni tampoc l'acord subscrit el passat 7 de novembre de 2012 davant la Generalitat de Catalunya sobre el conveni col·lectiu per als anys 2012-2013. Per tots aquests motius, el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa formula al govern municipal les preguntes següents. 1. Com pensa el govern municipal abordar la situació de conflicte laboral creada la empresa Fomento de Construcciones y Contratas S.A. Mataró. Senyor Martínez, això s'ajusta a la pregunta que vostè va entrar el dia 1 de febrer? Què és el que li permet el ROM? No. Doncs vostè ha de llegir la pregunta que va fer va entrar el dia 1 de febrer. Però la vam
entrar després i es va acceptar. Vostè sap que s'ha discutit aquest dematí i que la pregunta que val és la del dia 1 de febrer, que és la que vostè va entrar, que no difereix, com vostè ha dit aquest dematí, pràcticament en res, i estic convençut de que la contestació anirà amb la línia que ens interessa a tots, perquè estem d'acord. Però en compliment del ROM li he de demanar que llegeixi la pregunta que tocava. Sap que en aquest ple som molt estrictes amb això, així ho ens ho hem decidit i per tant doncs li prego que la faci. Doncs me l'haurà de deixar. Tingui. És coneixedor el govern municipal del preacord signat entre la Direcció General de Relacions Laborals, la part empresarial i la part de representació dels treballadors i treballadores, en cas afirmatiu, perquè es nega el govern municipal a acceptar aquest preacord, perquè el govern municipal ha incomplert el compromís que tenia amb la part social de constituir una comissió negociadora abans del 15 de gener 2013, 3. Com pensa el govern municipal abordar la situació de conflicte laboral creada a l'empresa Fomento de Construcciones y Contratas Mataró amb convocatòria de vaga indefinida inclosa? És conscient el govern municipal de l'alarma social que pot provocar a la nostra ciutat el fet que no es reculli la brossa? I què argumenta el govern municipal davant les acusacions de l'empresa pel suposat no reconeixement del conveni 2008-2011? Moltes gràcies, senyor Martínez. En aquest punt també de l'ordre del dia teníem una petició de paraula que ens ha entrat doncs, en nom de Comissions Obreres, la senyora Emilia Juárez Juárez, que no ens especifica qui intervindrà, ni en tot cas tenim un informe negatiu per part doncs, de secretaria en relació a que no consta en el registre d'entitats, però tal com s'ha fet en diferents plens, quan afecta a treballadors municipals, s'ha doncs, acordat que puguin prendre paraula. Per tant, endavant. Hola. Hola, buenas noches al plenario. Soy Emilia Juárez Juárez, secretaria general del Vallès Unit al Maresme, d'activitat diversa de Comissions Obreres. El motivo de nuestra propuesta es la situación que se encuentra los trabajadores y trabajadoras de la contrata municipal de limpieza pública y recogidas de basura. Después de haber negociado un convenio colectivo con la congelación salarial y la pérdida de poder adquisitivo del 2011 al 2012 en aras de la situación del país, nos encontramos en la situación que la empresa contratista nos rebaja un salario de un 35%, porque dice el ayuntamiento la deuda facturas pendiente de 2 millones de euros. Los trabajadores no vamos a permitir ser reos de los acuerdos o la falta de acuerdo entre ayuntamiento contratista Fomento. Y utilizaremos la única fuerza que nos queda a los trabajadores, instando al ayuntamiento que retire la medida económica de la rebaja del 35% a los trabajadores, la carta que ha entregado Fomento a los trabajadores. Y por último, invitamos a todos los grupos municipales al acto de mediación de huelga, que es mañana a las 10 de la mañana en la calle Sepúlveda. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Juárez. Senyora Calpe, li pregunto que contesti la intervenció doncs, que ha fet el senyor Martínez. Endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Anem a veure, senyor Martínez. A mi sempre m'atribueixen actes que feia el grup municipal en el que jo pertanyo ara quan estava a l'oposició. Per tant, ja sé que vostè en l'anterior govern tampoc no hi era físicament, però com que sí que el seu partit formava part del govern tripartit anterior del 2008 al 2011, em permetré doncs, per tant la llicència d'incloure'l en les contestacions que li donaré. Vostè ens pregunta si som coneixedors del govern municipal d'aquest preacord. Sí, som coneixedors perfectament del preacord signat entre l'empresa i els seus treballadors, tant el de l'any 2008-2011, on, com ja també ens han manifestat, hi va haver un conveni signat amb empresa i treballadors, com també d'aquest preacord que es va firmar el novembre passat del 2012 i en el qual ha fet referència la senyora Juárez, que va ser un conveni de salari per l'any 2012 de congelació de sou. En som plenament conscients, coneixedors, però m'imagino que vostè deu saber que nosaltres, Ajuntament de Mataró, tenim un contracte amb l'empresa Fomento, que va néixer d'un concurs en el qual aquesta empresa es va presentar i va guanyar-lo, i que és un contracte que manté unes condicions econòmiques. Llavors,
quan en la seva primera pregunta, la segona part, diu en cas afirmatiu per què es nega el govern municipal a acceptar aquest preacord, jo el que li vull contestar, i me n'alegro que estiguin aquí els treballadors, malgrat hagin hagut de tenir la paciència d'aguantar tot el ple, perquè així que quedi clar d'una vegada per totes quina és la postura del govern. Nosaltres no és que ens neguem a acceptar un acord de conveni entre empresa i treballadors o no. Nosaltres el que tenim és un contracte amb aquesta empresa amb un import econòmic determinat, i el que no tenim com a govern és capacitat per dir, doncs ara pugem aquest contracte perquè l'empresa diu que li devem 2 milions d'euros. Les coses a l'administració no funcionen així, i per tant no és que coneguem o no coneguem l'acord laboral entre l'empresa i els seus treballadors, és que tenim un contracte que és el que l'Ajuntament està obligat a complir. A la segona pregunta que vostè ens planteja, que per què el govern municipal ha incomplert el compromís que tenia amb la part social de constituir una comissió negociadora abans del 15 de gener del 2013, permeti'm que li digui, senyor Martínez, que nosaltres des del dia 25, des del mes de novembre passat, en què l'empresa va arribar a aquest acord amb els seus treballadors de mantenir per l'any 2012 una congelació salarial, i fins al passat dia 25 de gener del 2013, és a dir, 3 dies abans o 4 dies abans de que Fomento enviés aquesta carta als seus treballadors, aquest govern va estar negociant amb l'empresa per buscar una solució, perquè com ens ha dit la senyora Juárez, és cert que Fomento diu que ha hagut d'arribar en aquesta decisió perquè l'Ajuntament li deu 2 milions d'euros. I m'agradaria que quedés clar que aquests 2 milions d'euros, segons diu l'empresa que li deu l'Ajuntament, nosaltres no els podem reconèixer així com així si no hi ha cap document firmat que acrediti que hi ha aquest deute. Per tant, nosaltres hem estat negociant amb l'empresa fins al moment en què la situació enrocada de l'empresa de dir volem que ens pagueu aquests 2 milions d'euros ens ha obligat a dir, escolti, doncs nosaltres no podem modificar el contracte. El per què en el seu dia no se li va modificar el contracte a l'empresa... Senyora Calpe, li queda un minut. Vale. Seguirem doncs l'ordre de les preguntes. Com pensem el govern municipal abordar la situació de conflicte? Evidentment, nosaltres estem al costat dels treballadors demà, que ens van demanar en aquest acte de conciliació que hi hagués un suport del govern o un acompanyament en aquest acte. Nosaltres vam oferir, evidentment, d'anar a algun membre del govern, de l'Ajuntament en aquest acte, i així ho farem. Si no s'arriba cap solució del conflicte i per tant no es desconvoca la vaga, s'haurà de constituir una comissió de seguiment amb tots els serveis necessaris per controlar el compliment dels serveis mínims que ordeni la Generalitat i intentar pal·liar el màxim possible pels ciutadans de Mataró els efectes de la vaga. A la quarta pregunta, si som conscients de l'alarma social, he de dir-li que sí, que som plenament conscients. I a la cinquena pregunta que vostè ens planteja, com ja li he dit abans, el que reconeguem o no que l'empresa té un conveni laboral amb els seus treballadors... Senyora Calpe, em sap molt de greu, però se li ha acabat el temps. Tenia 5 minuts i vostè els ha d'administrar igual que la resta doncs, de grups. Vam quedar que seria estricte, em sap greu en aquest punt, però les coses van així. El que és evident és que aquest govern, tal com s'ha compromès en juntes de portaveus, la mateixa que hem fet avui, davant de tots els grups polítics, ens comprometem a treballar activament perquè aquesta vaga no es produeixi, a fer complir a l'empresa les seves obligacions que té contretes amb aquest Ajuntament, que és qui ha de respondre, ja que aquest Ajuntament compleix escrupolosament allò que té signat. I per tant, davant d'unes circumstàncies com aquestes, és el que hem demanat, que aquesta empresa retiri aquesta amenaça que ha fet en els treballadors. Amb això crec que estem tots d'acord, tots els portaveus d'aquest Ajuntament, i continuarem treballant amb aquesta línia de buscar algun acord que sigui possible. Si algú no pot complir un contracte, el que ha de fer és renunciar amb ell, i en tot cas, llavors a partir d'aquí podrem començar a treballar, però no exigir coses que no existeixen als contractes, perquè llavors és quan la cosa no funciona. Per tant, doncs, fins aquí aquesta pregunta. En queda una, que és la 38, una pregunta que presenta el grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular referent als acords del ple que comprometen l'Ajuntament a no pagar crèdits a Bankia fins que l'entitat bancària retorni els diners als afectats per l'estafa de les preferents. Senyor Safontria. Gràcies de nou, senyor alcalde. Bé, és l'última pregunta i em permeto la llicència, com que avui s'inaugura el nou ROM, doncs de començar denunciant aquest ROM. Hem pogut comprovar com altres grups municipals feien
bastantes més preguntes que el nostre grup, i això no és una casualitat, sinó que és una imposició d'aquest ROM que ens limita a dues preguntes, i aquesta és la segona i última que podem presentar, perquè en teníem d'altres que hem hagut de guardar en el calaix. Dit això, referent a la pregunta que presentem, el mes de desembre vam presentar una proposta de resolució en què fèiem un seguit d'acords que s'han aprovat referents a un seguit de mesures davant l'alarma social i l'escàndol que va suposar que el senyor Ivern, representant i dirigent de Caixa Laietana, doncs cobrés unes indemnitzacions escandaloses. Bé, aquests acords que van proposar es van acordar, i el que avui fem és el seguiment, doncs, i s'han complert els acords que en el seu moment entre tots vam acordar en aquest ple municipal. Concretament, els acords, en primer lloc, emplaçaven a reprendre la comissió d'investigació sobre les caixes d'estalvi. En segon lloc, es requeria al senyor Ivern que no cobrés les indemnitzacions un cop ell es va autoexcloure com a dirigent de Caixa Laietana. En tercer lloc, instàvem a la comissió gestora de la Fundació Caixa Laietana a impedir cap indemnització dels seus càrrecs gerents, perquè entenem que són uns càrrecs honorífics i no remunerats. Després, un quart acord, per nosaltres important, que instàvem a Bankia a retornar immediatament tot el capital estafat als clients de les participacions preferents, amb uns criteris, doncs, que ara no repetiré. En cinquè lloc, i aquest també és un acord, doncs, per nosaltres contundent, que seria una mesura que segurament faria espavilar a les caixes d'estalvi, que és que l'Ajuntament de Mataró consideri il·legítim qualsevol deute adquirit amb Caixa Laietana i que no el retorni fins que aquesta entitat financera es comprometi a complir l'acord de retornar els diners estafats amb les participacions preferents. En sisè lloc, instàvem les administracions competents de la Fundació Caixa Laietana a garantir l'ús públic i universal de tot el patrimoni de la Fundació Caixa Laietana a la població. Una mica també recordant el que inicialment nosaltres vam proposar, que és recuperar l'ús públic de la biblioteca d'aquí a la plaça de l'Ajuntament. Com que no tenim encara cap notícia, les preguntes que en fem, doncs, és que, en primer lloc, si s'ha emplaçat per escrit el Govern de la Generalitat de Catalunya a reprendre la comissió d'investigació sobre les caixes d'estalvi catalanes i quina ha estat la seva resposta. En segon lloc, si s'ha requerit al senyor Ivern que no cobri la indemnització de 525.000 euros i si hi ha hagut resposta. En tercer lloc, s'ha instat a la comissió gestora de la Fundació Caixa Laietana a impedir cap indemnització dels seus càrrecs gerents i hi ha hagut resposta. Quart, s'ha instat a Bankia a retornar immediatament el capital estafat als clients de les participacions preferents i hi ha hagut resposta. Cinquè, com es pensa complir l'acord de no retornar crèdits contrets amb Caixa Laietana, actualment Bankia, fins que l'entitat financera retorni els diners estafats als clients amb participacions preferents? I sisè, quines gestions s'han fet amb la Fundació Caixa Laietana per donar un ús públic i universal al patrimoni de la Fundació, entre el qual es troba la Biblioteca Caixa Laietana ubicada a la plaça de l'Ajuntament? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor Fernández. Sí, gràcies, senyor alcalde. Pel que fa a les seves tres primeres preguntes, dir que en compliment de la proposta aprovada es va donar trasllat del seu text íntegre a la Generalitat de Catalunya, a la Caixa Laietana i a la Fundació Caixa Laietana. Desgraciadament, a hores d'ara no hem obtingut cap resposta. Per bé que som coneixedors que un cop constituït el nou Parlament de Catalunya com a resultat de les eleccions del passat 25 de novembre, hi ha la voluntat de reemprendre els treballs de la comissió a la qual vostè fa referència. Per la pregunta número 4, sobre el problema de les participacions preferents, com vostè sap, perquè n'és membre actiu, s'ha constituït una comissió expressa per aquest tema. Les accions de l'Ajuntament respecte a aquesta problemàtica es canalitzen a través, doncs, d'aquesta comissió. I ahir, precisament,
Fa unes hores ho ha explicat molt bé el senyor Diego Herrera en la seva intervenció. S'explicava les accions que s'han dut a terme recentment i que vostè ja coneix. Entre elles s'ha demanat una entrevista amb el director executiu de Bankia, el ministre d'Economia i Competitivitat i el fiscal general de Catalunya. Com sap també, la posició d'aquest govern respecte a aquest tema és ferma i fins i tot beligerant. La comissió està fent, considerem nosaltres, molt bona feina i crec que vostès també ho comparteixen i esperem que anant tots junts, la ciutat, l'Ajuntament, els afectats, les entitats i plataformes afectades puguem contribuir a solucionar l'especificitat de la problemàtica de la ciutat de Mataró. Pel que fa a la seva pregunta número 5, l'Ajuntament continua retornant els crèdits contrets amb Caixa Laietana i és que no podem fer una altra cosa. L'ordre de prelació dels crèdits establert per la Constitució ens hi obliga i també ens hi obliga una altra cosa, que malauradament les relacions del grup Ajuntament de Mataró i entitats financeres per l'entramat de deutes bancaris que tenim no ens permet situar-nos en aquesta posició de força que ens demana la proposta sense sortir-ne malparats. Pel que fa a la darrera pregunta, la sisena, com ja s'ha explicat en la pregunta formulada pel grup municipal socialista, aquest Ajuntament i personalment el seu alcalde ha participat activament en la definició del procés de transformació de la Fundació Caixa Laietana en una fundació especial, en vetllar pel compliment dels seus estatuts i per assegurar-ne la seva funció social. Així s'han mantingut rellevants contactes amb la Conselleria d'Economia i Coneixement de la Generalitat, amb els representants de l'Ajuntament de Mataró a l'Assemblea General de Caixa Laietana i amb els actuals responsables de Bankia Catalunya. Entre l'objectiu de preservar el patrimoni de l'entitat hi ha, sens dubte, la biblioteca i les converses amb l'entitat també van orientades a aconseguir-ne un destí públic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Safontria. Sí, moltes gràcies. Bé, en una anterior pregunta del Partit Socialista, el senyor Carda ha tingut l'amabilitat de llegir quina havia estat la instància que s'havia adreçat a, tal com demanava doncs, en la seva pregunta. Sí que m'agradaria que les cartes que s'han enviat tant a la Generalitat com al senyor Ivern com a la Fundació doncs ens en pugui els propers dies enviar una còpia. I en segon lloc, fer la puntualització. Vostès parlaven dels crèdits que s'han de pagar a les entitats bancàries, de que ens sortirem malparats. I potser és aquesta la sensació que a mi em queda com estranya. Senyor Safontria, està a punt d'exaurir, li queden dos segons. Em sembla que tenia 3 minuts, no? No. No? No, no. Un total de 5. Com a màxim 3 a la segona intervenció. Em sap greu, abans ho he hagut de fer amb una regidora, però vam quedar que seríem estrictes. Per tant, fins aquí, aquest és l'últim punt de l'ordre del dia, és el número 38, per tant, aixequem la sessió. Moltes gràcies i bona nit a tothom.